no estan fent tantes obres, per què segueixen en aquest interès de seguir exprimint les butxaques dels veïns? No estan fent obres subvencionades perquè al fi i al cap, aquestes obres, aquestes tantes obres, moltes atrasades, moltes actuals, que s'estan fent en el nostre municipi, no venen de diners que han caigut d'un satèl·lit perdut del cosmos, no? Això ve dels diners, dels impostos i de la renta per càpita dels nostres veïns i de la part que li correspon a Silla segons el número d'habitants. I és aixina de clar. Que sí, que n'hi haurà més tecnicisme pel mig, però perquè ho entenguin els veïns, és aixina. És aixina. Nosaltres recibim els diners de les subvencions per a fer obres dels impostos i del consum que fa el veí. Però si vostès, a més, reapreten d'eixa manera els impostos als nostres veïns, pues anem a considerar que l'efecte serà sempre retroactiu, com ha vingut seguint, des de fa molts anys així. Que al final és el veí el que ho paga i al final són les butxaques de les famílies les que se veuen ressentides i al final és el dia 20 del mes quan els veïns se'n recorden dels polítics i de lo mal que estan fent-ho passar per a subsistir. Això és el que passa. Però no només passa en tots aquests impostos que estic marcant, que fins al moment crec que són prou clars i estan ahí pressupostats. No és algo que jo m'invente. I convide qualsevol veí del municipi a que es fiqui en contacte amb mi i jo li ho puc ensenyar. Convide qualsevol veí del municipi, perquè ara vostès, pues bueno, faran el seu discurs, contaran el cuento de la burra, el cuento de la vaca, el cuento del portal de Belén, diran lo que vulguen, claro, diran lo que vulguen i intentaran donar-li la volta, però la realitat és ixa. Per tant, jo ja vaig a convidar a qualsevol veí del municipi, des d'ací, des del plenari, a que es fiqui en contacte amb mi per a demostrar-li que el que estic dient és una veritat com una casa. Com una casa. I no anem a contar que vostès, sí que és de veres, no han incrementat directament, ja que ara descoberta l'impost de l'IBI, però sí que mantenen o part dels increments que va fer la legislatura passada el Partit Popular junt als regidors d'Esquerra Unida. Es mantenen. Segueixen cobrant-li més de 700.000 euros als veïns, a les famílies, dels seus jornals, d'eixos jornals precaris que diuen que cobren, d'eixa desigualtat tan gran que vostès prediquen que n'hi ha, vostès exprimixen més les butxaques dels veïns. I alguns, inclús atreveixen a dir que en l'estat de benestar el veí deu de pagar més. Ustedes ho han dit així. Estamos de acuerdo. Los que más tienen que más paguen. Sí, estamos todos de acuerdo. Los que más tienen que más paguen. Pero es que aquí, con sus medidas, sus impuestos, al final pagan todos. Los que más tienen, los que menos tienen, los que no tienen y los que tienen mucho. Pagan todos. Y esa es la realidad. Tenemos, y yo he leído campañas de otros grupos políticos que ahora ostentan parte del gobierno, he leído campañas en la legislatura pasada de que cobrábamos impuestos de primera, pero recibíamos servicios de tercera. Bueno, pues lo mismo le voy a decir. Siguen incrementando ciertos impuestos, siguen cobrando o siguen manteniendo incrementos que ya venían heredados de la legislatura pasada, pero tenemos servicios lamentables. El servicio de limpieza ahora mismo está en precario, pero pagamos de primera y lo pagan los vecinos de nuestro municipio. Y ese servicio está en precario. Podríamos nombrar muchos más, pero no nos vamos a extender porque son los vecinos de Silla los que diariamente en las redes sociales están denunciando infinidad de deficiencias y carencias que está presentando nuestro municipio. Pero ustedes cobran y cobran más. Y las personas están recibiendo menos en sus sueldos, pero ustedes les cobran más. Por lo tanto, el poder adquisitivo de la gente, según sus medidas y según sus presupuestos, es inferior. Va a ser inferior. Van a poder consumir menos y van a tener una calidad de vida más deteriorada. Y eso viene a consecuencia de su proyecto de presupuesto y su proyecto de presupuesto continuista, que es al final a lo que vamos. Y que denunciamos públicamente también el día del plenario de las ordenanzas municipales, ordenanzas fiscales. En muchos casos ustedes habían sido continuistas, menos en ese 12,5% más que habían reducido, que en eso estábamos de acuerdo, porque habíamos presentado una moción que retiramos porque estábamos en sintonía
en esa cuestión. Había que reducir el gravamen después de la ley del humo de Zapatero, que también podríamos debatir mucho sobre ella, habría que reducirles el gravamen a estas personas. Más aún llegará otra moción que presentamos sobre las pérdidas que han supuesto para muchos negocios el número de obras que se está realizando a la vez en nuestro municipio. ¿Qué es bueno para los vecinos? Sí. ¿Pero que está perjudicando a algunos? Sí. ¿Que hay que tenerlos en consideración? También. Y nosotros nos hemos preocupado de eso. Bueno, su previsión para el 2017 es cuanto menos caótica. El balance que ustedes hacen de la previsión para el 2017 es desastrosa. Y argumentaré ahora mismo por qué digo esto. Porque ustedes incrementan más de 75.000 euros en emergencia social. Quiere decir, en beneficencia. Ustedes ya hacen una previsión para el año 2017 en que la sociedad de Silla va a tener muchas más carencias, mucha más necesidad, y van a estar en una situación de emergencia social muchas más familias del municipio. Y así lo hacen porque ustedes presupuestan 75.000 euros más, y no me invento nada, 20.000 en Cáritas, 50.000 alimentación, 17.000 energética, 65.000 ayudas no periódicas, 8.000 nutrición, 18.000. Esto está muy bien. De cara a la galería, nosotros vamos a darle 200 euritos a cada uno que lo necesite, le vamos a dar dos palmaditas en la espalda. Oye, esto te lo he dado yo, que no se lo dan ustedes, eso lo dan todos los vecinos y lo da el pueblo a los vecinos que más lo necesitan. Eso no lo van a dar ustedes y eso va a quedar muy claro y así lo vamos a reflejar en las próximas campañas de nuestra sociedad de Silla. Así lo vamos a reflejar. Eso de las palmaditas a la espalda y de reunir a la gente para decir el trabajo te lo he dado yo y esta ayudita te la he dado yo, eso se va a acabar ya, porque ese dinero no lo dan ustedes. Ese dinero lo da el pueblo y lo dan de las personas que pagan impuestos. Así es, así es. Pero ustedes, la previsión que hacen es caótica, cuanto menos desastrosa. ¿Por qué? Porque presupuestan 75.000 euros más en emergencia social. O sea, ustedes ya presuponen que muchas más familias lo van a pasar fatal, van a tener carencias y tal. Entonces, ustedes la política que están evocando sobre este pueblo es ineficaz. Sí, es una política ineficaz porque si están presupuestando más en beneficencia y no están ofreciéndoles al pueblo que van a tener más garantía de trabajo, trabajos más estables, mejor remunerados, que vamos a tener polígonos que funcionen correctamente, ustedes lo que están diciendo es que no, es que van a convertir Silla en una república bananera, donde vas a tener tu saquito de arroz, donde vas a tener tus 200 euritos para pasar el mes cuando te toque, y eso es lo que ustedes están presuponiendo. Y no es que lo diga yo, esto está aquí, yo doy los números. Y vuelvo a invitar a cualquier vecino de Silla a que consultemos juntos todo esto, para que sepan que lo que digo es verdad, porque ahora van a haber intervenciones y como cuando destapamos la verdad pica, cuando destapamos la verdad les pica, pues entonces ahora inventarán pues 50.000 historias, contarán alguna historia de Julio Verne, en fin. Nos dirán, pues eso, que todo es muy bonito, que lo que yo digo estoy equivocado, que no sé de lo que hablo, que la realidad es otra. Bueno, pues la realidad es esa, sí que es verdad. Ustedes van a incrementar en más de 75.000 euros la emergencia social para creerse que van a hacer el bien para el pueblo, pero lo que están haciendo ahí es presuponiendo con una previsión de pueblo de que nuestros vecinos y muchas familias van a vivir en precariedad. Y eso es lamentable. Bajo nuestro punto de vista es lamentable. Porque nosotros no queremos mirar sobre la bolsita de comida que le hace falta esta semana al vecino. Nosotros queremos un pueblo de futuro. Y eso es lo que nos importa, un pueblo de futuro. Bueno, luego, en relación al conservatorio. Ustedes presupuestan de 216.000 euros que tenía presupuestado el conservatorio la legislatura pasada, ahora presupuestan 219.000. Oiga, no había un remanente positivo de 100.000 euros. Perdón. Ahora había rebajado 85.000 porque van saliendo facturas que habían ahí en el cajón del conservatorio, habían facturas de luz, había factura de esto, había factura del otro, ya no son 100, son 85. Hombre, teniendo un remanente positivo, para que lo entiendan los vecinos,
teniendo un superávit de 85.000 euros, ¿por qué presupuestan 3.000 euros más al conservatorio? Pues ahora me lo van a explicar. En esta, a lo mejor, puede que no esté el 100% en el acierto, pero bueno, los números no engañan. Los números que nos traslada desde el área de intervención la interventora municipal no engañan. Por lo tanto, es inadmisible para nosotros que quieran lavarle la carita a los presupuestos, que quieran lavarle la carita a los presupuestos con beneficencia, pero a hurtadillas y encubierta, creando nuevos impuestos que van a recaudar a los vecinos de Silla, aparte de todos los impuestos que ya vienen recaudando. Y luego, en cuanto a los centros educativos, todo esto, ya nos gustaría saber dónde se esconde la partida que están utilizando para ir dando charlas en contra del mundo taurino en los colegios, porque es lo que está pasando. Se están dando charlas bajo el manto de la defensa de los animales y tal y cual, en la que todos estamos muy de acuerdo. Que sí, a lo mejor algunos es que no os enteráis, pero nosotros pues sí nos enteramos porque nos lo dicen. Como estamos en el pueblo y también no nos podemos enterar de todo, pero cada uno enterándose de una cosa, pues dice lo que sabe. Nos gustaría saber dónde está esa partida, dónde van, o mismo de sus sueldos como regidores, dónde van a alentar a los jóvenes en su educación primaria, que el tema de los toros es perjudicial para nuestra sociedad y para la educación, en fin, todo eso. Y bueno, en mi primera intervención y sobre el segundo bloc que nos lanzan en presupuestos, si han podido regular tantos convenios y acuerdos con asociaciones, ¿por qué un convenio tan importante y tan autóctono del deporte valenciano como es el tiro y arrastre no lo han regulado y no se han preocupado? O si se han preocupado, pues ahora nos lo expliquen. Pero es que no lo hemos visto reflejado en ninguna parte. Solo sabemos hasta el momento que les quitaron la subvención, pues bueno, porque no quisieron activar, no quisieron en ese momento, porque bajo nuestro punto de vista, cuando el equipo de gobierno quiere hacer algo, y lo venimos viendo durante toda la legislatura, lo ha hecho. Ha modificado créditos, los que le ha dado la gana y más, para lo que le ha dado la gana y más. Y podían haber regulado un convenio con el tiro y arrastre, deporte autóctono valenciano, que a estos señores, Valencia no sé qué, tendríamos que ver dónde está su valencianía en este aspecto. Y por el momento nada más, creo que ha quedado muy claro cuál es el espíritu de sus presupuestos. Creo que ha quedado muy claro. Y sí, van a ofrecer más, pero por la sencilla razón de que están recaudando mucho más y van a tener una disponibilidad de mucho más dinero, porque el ayuntamiento ha dejado de estar intervenido del plan de pago proveedores en el 50% de los aportes del Estado, porque el ayuntamiento ya no paga tanto de amortización de capital y de intereses a los bancos, se ha ido pagando, se paga menos, y ustedes tienen una disponibilidad mayor. Pero ¿dónde se ve reflejado si incrementan impuestos? ¿Dónde se ve reflejado si incluyen impuestos en cubierta que no van a pagar ustedes? Lo van a pagar todos los vecinos, a los que ustedes luego les amplíen el dinero para beneficencia. Esos son los que van a pagar los impuestos de más. Gracias. Muchas gracias, señor regidor. Señor Mateo. Muy buenas, señor alcalde. Y ojo al dato. Es decir, este gobierno, porque dota el presupuesto en ayudas sociales en más de 75.000 euros, es porque hace una previsión catastrófica de la situación de 2017. Ojo al dato. Es decir, porque este equipo de gobierno establece una prioridad desde el punto de vista de que los posibles diferenciales que pueda tener como ingresos positivos lo dedique a ayuda social, es porque justamente queremos un pueblo más pobre. Usted, yo es que eso nunca lo había oído, ¿sabes? O sea, yo, a partir de ahí, sus argumentos, señor Andrés, es el peso que tienen. Ese,
ese argumento es el que usted ha puesto. Luego usted hablaba de que somos un gobierno que prima por las denuncias a nuestra ciudadanía. Mira, nosotros no somos Catarroja, que tiene fotocámaras en diferentes puestos dentro del municipio con la idea de incrementar los ingresos. ¿Me entiende? Ni lo somos nosotros ni lo fue el anterior equipo de gobierno. ¿Me entiende? Entonces, no diga cosas que no son. Pero lo que sí que me gustaría a mí decirle es el pueblo que a mí me gustaría tener. Y sería un pueblo en el que por las aceras se pudiesen pasear, que cuando llegase un paso de peatones no estuviese ocupado por un vehículo. Y si lo está, se le debe de multar. Pero usted, el pueblo que le gustaría tener es el cual, cuando usted va paseando una persona con una silla de ruedas, porque usted al final considera que una discapacidad física es un problema y un cargo para nuestro municipio, pues entiende que no tiene realmente el derecho a poder pasar por un paso de peatones. No, no, es lo que usted está diciendo con el tema de las infracciones. Luego, con respecto al tema de las sanciones que se plantean por parte de este equipo de gobierno, con respecto al tema de los posibles incrementos que podíamos tener con el doble vado, si no recuerdo mal, señor Andrés, usted mismo en el anterior mandato le pedía al gobierno anterior que actuase con la problemática que se estaba teniendo con el doble vado. Y actuar con el doble vado supone realmente enfrentarse a una serie de personas que se han otorgado por sí solas el derecho a prohibir el estacionamiento, no única y exclusivamente en el frente de su fachada, sino también en la acera frontal. Y eso nosotros lo pretendemos regular. Y mire por dónde, con eso regularemos que en algunos sitios pueda haber más estacionamiento. La verdad que son dos maneras de entender el municipio y el pueblo que realmente queremos tener. La verdad que son dos pueblos totalmente distintos. Un pueblo que realmente está en marcha, arreglando sus calles, dotando de espacios públicos realmente nuestro municipio, y que además en este presupuesto, con las limitaciones que tiene, dota realmente de contenido y de compromiso con nuestra ciudadanía. Y lo dota en la propia memoria cuando establece para la partida de medio ambiente 15.000 euros para el estudio, ¿vale?, de contaminación electromagnética, ¿vale?, que pueda tener este municipio en cada uno de sus centros de transformación. Eso está en este presupuesto, señor Andrés. Pero también nos dedicamos a los pequeños detalles y a las pequeñas cosas que dificultan el día a día en nuestro municipio. Y podríamos haberlas obviado en el presupuesto, pero también entendemos que son necesarias para garantizar un correcto funcionamiento. Lo hacemos cuando dotamos también para que la partida de mantenimiento de colegios tenga un contenido mínimo para poder hacer esas actuaciones de las pequeñas reparaciones que podemos tener. También la tenemos cuando planteamos que en el Parque del Molí de Magalló podamos de una manera actuar sobre una reivindicación histórica que podemos tener sobre la pasarela de madera, ¿vale?, que se dota con 23.000 euros. Y también lo hacemos en la partida de cultura, porque entendemos cultura como un elemento transformador de nuestra sociedad. Y es por eso que cultura se dotará, entre el presupuesto y el compromiso de la memoria, de un presupuesto que le permitirá realmente establecer una actividad cultural mínima, como entendemos que deberá ser en nuestro propio municipio. Este es el presupuesto con el cual este equipo de gobierno se presenta para 2017. Y, evidentemente, este presupuesto difiere mucho de la propuesta que usted podría tener, señor Andrés. Y si ha habido algo que le ha molestado, lo retiro también. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. Bé, tornem a estar en el tema dels pressupostos. Hi ha variacions respecte a l'any passat. Està clar, s'han ajustat partides que estaven en l'aire. L'any passat se ficava una quantitat, no se sabia, ja se faria una transferència, i ara pareix que algunes són més reals, que s'han ajustat a el que s'ha gastat, i en aquest aspecte doncs, pareix que la cosa està millor. Però bueno, en altres no. En altres no. En el tema d'ingressos se veu que hi ha un increment d'un 1,5%, en directes és sobretot la caputxa, un poquet en indirectes a baixa,
no n'hi ha molta variació. Pot ser que sí que puja, pues una de les coses que ja s'ha comentat en el tema del valor catastral, si pues la pugen l'any que ve, aunque l'impost siga el mateix percentatge, pues al final acabaran apujant-lo i recaudant més. Però bueno, com és un futurible, anem a deixar-ho ahí, però sabem que el catastre en principi se té que regular, se té que revisar i per lo tant apujarà, i mos apujarà a tots. Però vaig entrar més en el tema de gastos, de coses que no veig tan clares. En el tema de personal s'ha reduït, s'han amortitzat algunes places, però veig que segueix pagant-se més diners que en l'any anterior, n'hi ha més en personal. Sé que enguany se va pagar una quarta part que quedava de la paga extra, però així ni tot seguim pagant en personal en l'índice de gastos de personal un 62%. L'any passat era un 60,4, este és un 62,8. És prou més. I segueix apujant. En despeses corrents de béns i serveis reduïm un 7,5%, 582.000 euros. Després sé que en l'informe d'alcaldia s'han ficat algunes quantitats, però en principi en el que és en el pressupost n'hi ha una baixa del 7,5%. En despeses financeres n'hi ha un 89% més, quasi el doble en despeses financeres. I això que els interessos suposadament estan més baixos, estan al zero. En transferències corrents hi ha un increment del 18% i en inversions reals pues passem de 451.000 a 287.000. Reduïm moltíssim en inversions reals. I això com està desglossat? Pues així les coses que més llamen l'atenció, pues que sí que és de veres, en assistència social i en centres educatius s'han apujat 40% o 43%, abaixen en el psicopedagogo, apujen algo en la biblioteca, que és una de les coses que no entenc, que s'apuja en la biblioteca quan suposadament se van unificar i se va reduir el cost de la biblioteca, però sí n'hi ha un increment d'un 14%. Apuja un 37% la ponència de joventut, el departament de personal apuja i abaixa la meitat l'atenció al ciutadà. Apuja l'assistència social i apuja en els centres educatius, però un 38, un 32, vol dir que personal apuja, que és el que se veu així. Però en béns i serveis és on veiem que hi ha baixades. En els centres educatius, en manteniment i conservació, hi ha una baixada del 36%. No sé jo quina cosa s'ha fet en els col·legis per a que el manteniment ha baixat tant. Quins canvis han hagut perquè se pugui reduir tant aquesta partida. En el poliesportiu hi ha una baixada molt gran, però sí que he vist que després, per part de l'alcaldia, diu que se van a destinar a la piscina de 9.000. perquè en el pressupost ficava de 23.000 a 400 euros. S'havia llevat pràcticament tota la partida. En edificis municipals teníem 15.000 i ara 6.000. No s'anava a fer reformes en els edificis municipals? No entenc així també que abaixi tant. Algo té que haver ahí, no ho entenc. Veig que hi ha una baixa molt gran en vehicles per a les vies públiques. Entenc, ho vull entendre que serà per als vehicles nous que se van a comprar i, per tant, el manteniment pues, tindrà que baixar. Sí que veig que el material d'oficina n'hi ha un increment del 43%. Tant estem gastant en oficina, molt més que a 3 anys. En què se ho estem gastant? El 43%. 43. Cada vegada estem en l'època de la informació telemàtica, en la de gastar menos paper i veig que així cada vegada pues, n'hi ha més gastos, en vegada de menys. Després, en subministres, ja ho han comentat en la pregunta que havia fet abans, pues, n'hi ha baixats en tots els tipus de subministres, en les oficines, en el poliesportiu, en l'enllumenament públic. Jo m'imagino això que seran les reformes que se voldran fer per a eficiència energètica, a canvi de leds o canviar algun sistema per a poder reduir el subministre al 50%, per exemple, en oficines municipals. És molt. No crec que sols canviant a leds puguem abaixar la factura de la llum al 50% o del gas. Sí que veig publicitat i propaganda, que està dins de participació i transparència, un increment de 4.000 euros, que es comentava l'any passat que era molt poc, a 20.000. Un increment prou gran.
després en ciutats sanes abaixa un 77%, ponència d'educació a Puigcerdà, teatre escola a Puigcerdà, representacions teatrals a Puigcerdà, un 338%, cultura, sigues de veres el que diuen, que en cultura estan apujant les inversions. Jo el que vull saber és si és cultura o és adoctrinament, si és anar a el que tenen dins dels seus ideals, anar per els instituts, per els col·legis, anar ficant les vostres idees en vegada d'una cultura general. Però diners n'hi ha ahí. Després veus que sí que s'han ficat ja datos més reals en la Fira de Sant Sebastià, hi ha un pressupost de 10.000 euros que l'any passat ja sabíem que això era impossible, enguany són 70.000, un 16%. En la ponència d'esports, que baixa de 43.000 a 5.000. Veig una cosa que també crida molt l'atenció, que és el gasto en atenció protocolària pels òrgans de govern, que de 2.000 passa a 9.000, un 450% més. I que d'indemnitzacions, crec que ja ho ha comentat el portaveu d'Espanya 2000, passem de 11.000 a 41.000 en indemnitzacions. Després veus que treballs en edificis municipals ho reduïm quasi a la, bueno, a la meitat o un 40% de 564.000 a 364.000 i que en defensa lletrada pues pareix que enguany no va haver ninguna denúncia ni va haver ningú xui pendent ni res perquè passem de 166.000 a 24.000. Hi ha una reducció molt gran. M'alegre si és de veres que, és que no hi ha ninguna denúncia contra l'Ajuntament. I parlant del punt que diem antes dels interessos, hi ha un increment del 90% en els interessos que anem a pagar. 90%. De 170.000 anem a pagar 323.000. Jo recordo lo de que així no se pagava als bancs, se pagava a les persones, però els bancs s'enduen molta pasta. Com? Seguisca, senyor, disculpe, seguisca, senyor Fuster. Després li contesta a vostè. Molt bé. Després, no m'ha deixat això ja, perquè pareix ser que estic de xiliu, pues, anem a canviar. Ves que sí que era una amortització. Vale. Pues bueno, anem a resumir, ja que ja ho va dir després tot vostè, pues anem a resumir. Veig que així pues, s'anem a gastar més diners en la participació i en la transparència, s'anem a gastar més en festes, més en fotos, més en educació, en eixe adoctrinament, però jo tinc que dir que no podria votar a favor d'este pressupost perquè veig que el que se fa en el tema de publicitat, al final és això, és el punt, que és ensenyar el que fa el govern i no ensenyar el que vol el poble, això és publicitat. Que no saben el que costa o que no ens informen exactament encara l'òrgan, el cost se va dir per damunt, però ni ens ha dit encara si està organitzat, qui ho dirigeix, com se fa, se queda tot en l'aire, que encara no està tancat i que encara està tot en l'aire. Des del grup Ciudadanos varen dir que no eixiríem ni faríem publicitat en el diari este fins que tot això no estiguera clar, i encara no ho tenim clar. No ens ho han dit encara. I després, les mocions que s'han presentat així i que s'han aprovat pels diferents grups de l'oposició, jo vaig a parlar sobre les meues, des dels desfibriladors, dels cursos de primers auxilis, de la transparència en la web, tot això no s'ha fet res, i jo no ho veig en el pressupost, i tampoc ho veig. Entonces, si voten a favor una cosa per a després no fer-la, porten un any i mig. N'hi ha coses que varen ser de les primeres, altres que portaran 7 o 8 mesos, i ara era el moment en el pressupost de ficar-ho. Si no s'havia fet durant el 2016, podia ser que no hi hagueren diners, però si ara no se fan el 2017 les coses que s'han aprovat en este plenari, doncs entonces per què tenim que aprovar aquest pressupost? Per tant, no jo me seria impossible votar-lo a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Fuster, per la seva anàlisi exhaustiva. Està molt interessant. Jo li he pres els punts, els que jo li puc contestar és que me pertoquen a mi més directament, no? I li aniré contestant a poc a poc. A més d'això, sí que m'agradaria dir que trobo que aquest pressupost està marcat per la responsabilitat de gestionar els recursos
que els deberes que cada vegada anem tenint a més. I aquesta responsabilitat passa per diverses coses que a lo millor des de fora igual no s'acaben d'entendre bé. Però bueno, per exemple, lo de les ajudes socials. Jo trobo que és una molt bona notícia que este govern destine una bona quantitat de recursos, senyor Andrés, a la possibilitat de que hi hagi veïns que necessiten assistència. Evidentment que tots desitjaríem que tinguin treballs i bons sous i no tinguin cap problema material. Però per desgràcia no és així, hi ha persones que ho estan passant malament i segueixen havent moltes demandes a l'Ajuntament. Vull dir, tots els dies pràcticament hi ha gent de l'Ajuntament que està demanant ajuda. A lo millor és que vostè no ho toca tan directament, que jo trobo que sí, perquè en el poble això ho veiem tots. Trobo que destinar recursos a això mai és poc i mai està malament. Trobo que en compte de fer aquesta crítica tan enconada que ha fet vostè sobre aquests 70.000 euros que li pareix mal per lo vist que se destinen a això, trobo que hauria de replantejar-se-ho, i mirar-ho en positiu. Jo ahí no veig cap tipus d'electoralisme o alguna cosa així. És una qüestió de respondre una demanda, i una demanda real en el poble. I li dic una cosa, encara que destinem 70.000, encara n'hi haurà més demandes i queixes, i encara que en destinem 700.000 o 100 milions d'euros, perquè sempre n'hi ha necessitats. Quan més tires a aquesta qüestió, millor. En el que a mi me pertoca, d'una forma indirecta, en aquesta qüestió, estic molt, molt orgullós de que va avançant un projecte de fer una xarxa d'intercanvi comunitari que puga ajudar a les persones a aplicar a final de mes, no sols a les persones que tinguin faltes de recursos, sinó a qualsevol, però especialment per a les persones que tinguin faltes de recursos. I jo trobo que això no hauria de ser objecte de politització, de polèmica ni de confrontació, ho trobo jo. En el que a mi pertoca també assenyalar que l'aposta d'aquest equip de govern, que en això també estem sent molt responsables, és intentar en lo màxim possible i en els recursos que tenim impulsar l'administració electrònica, no? I en aquests pressupostos, això no sé si vostè ho ha dit, senyor Fuster, crec que se l'ha escapat, perquè a lo millor anava vostè comparant el pressupost anterior en el d'enguany i a lo millor ha anat comparant partida a partida i a lo millor estàs que no estava, però ara n'hi ha una partida de 80.000 euros, l'ha vist vostè, de desenvolupament del govern, o sigui, del e-govern, és a dir, del govern electrònic, de l'administració electrònica. I això és una inversió important. És responsable perquè hem destinat els recursos que hem pogut, evidentment si n'haguem destinat 140.000 hauria sigut millor, però bueno, un no té que anar ajustant i bueno, pues ahí está la responsabilitat, no? De veure com pots gestionar recursos. 70.000 euros que no n'hi havien per recursos socials, però administració electrònica és una cosa important, no... N'hi ha un imperatiu legal i és que n'hi ha una llei que t'està obligant a complir-ho, però també diguem que te va permetre guanyar moltíssima eficàcia o eficiència, segons ho vulgui mirar, en l'administració d'Ajuntament. Alliberarà de feina a molts funcionaris i això no significa que s'obren, sinó que aquest personal te permetrà que s'encarregui més d'altres coses i per tant l'Ajuntament pugui ampliar els serveis que ofereix a la població i per tant millorarà el servei. Primera, perquè tot és més fàcil i pots fer-ho des de casa. Segona, perquè els funcionaris es poden dedicar a fer més coses que abans no podien. Perquè en una economia que se defineix per sempre gestionar recursos limitats, quan t'alliberes feina per una banda, doncs pots començar a cobrir altres necessitats que sempre estan ahí. Per tant, és algo que va més enllà de complir en la llei, és una cosa d'optimitzar l'administració i optimitzar la capacitat de la corporació, de l'Ajuntament de Silla, que fixa's vostè que l'Ajuntament ve d'ajuntar-se, no? Entonces és optimitzar la capacitat d'aquest ajuntament, on ens ajuntem tots institucionalment, de prestar serveis a la comunitat. Per tant, és una cosa important, jo soc molt conscient d'aquest efecte secundari, col·lateral i consubstancial, i per això estic especialment orgullós de que li tirem ahí recursos per a poder implementar-ho d'una forma suficient, no? Per citar-ho de passada, també dir que hem obert una partida mínima, perquè ahí les necessitats són molt grans, però torno a parlar en lo de que són uns pressupostos responsables, és a dir,
a qualsevol cosa que li tirares vingues diners te servirien per a fer moltes coses, però un ha de saber prioritzar i a meu obert una xicoteta partida de 5.000 euros per a començar a digitalitzar el patrimoni documental que tenim en l'Ajuntament, que des de fa molts anys no se destina ni un sol euro i és un apartat que el tenim francament en ruïnes, no? Aleshores, bueno, ahí s'haurem tirat mig milió d'euros, vos assegure que se podrien utilitzar, però la responsabilitat és dir, bueno, anem a començar, que comencem a tindre un poc de recursos, 5.000 euros, comencem a arrencar i ja veurem i després buscarem subvencions i, bueno, intentarem fer el que puguem en el poc que tenim, no? Per a dir això. Després, al senyor d'Espanya 2000, jo estic molt d'acord amb vostè en que per a que l'equip de govern siga quin siga, vull dir, això... Ara estem nosaltres, demà no estarem nosaltres, hi haurà altres. Per a l'equip de govern sempre va ser molt important tindre clar quin és el model de poble que més o menys se té. I efectivament, jo estic d'acord amb vostè, en que això és una responsabilitat de la... Bueno, no solament, però és una responsabilitat que sí que la regidoria de participació ha d'assumir. És una cosa complexa, el marc en el que estem ara mateix jo trobo que se queda curt per a tot el que podríem... parlar sobre això, perquè n'hi ha que ser molt cuidadós i molt prudent en el, com dir-ho, en l'estratègia de participació que se desplega per a tractar d'extraure informació que puguem entendre vinculant, sòlida i sensata, creïble, de quin és aquest model de poble que la ciutadania vol. No vaig entrar en problemes metodològics amb vostè, però que sàpiga que efectivament és una preocupació que jo tinc, profunda, i també li anuncio que el projecte més ambiciós que la meva regidoria confia en desplegar, doncs encara estem de forma imminent a descomençar-lo, perquè tenim un problema molt gran de disponibilitat de personal. Ens ha costat molt de temps aconseguir un postgraduat de la Diputació que vinga i s'anar retrasant mesos i mesos, i bueno, això apareix... el conte nunca acabar i per fi pareix que l'enginyer vindrà i confiem que això ens ajude a arrencar en això. No? I jo espere i desitge que d'ahir emergisca al llarg d'un temps, perquè a més si aquest projecte és més ambiciós i va més enllà de simplement reunir-nos un dia 20, 40, 400 persones i dir el que volem, no. És un projecte que va molt més enllà d'això, capilaritzar de forma permanent i constant el criteri ciutadà, no? D'una forma sensata. És una cosa que jo trobo que si algun dia ens assentem vostè i jo i li la conté, compartirà l'entusiasme amb mi i li tractarem d'empentar-ho. Ho dic jo a vostè. El senyor de Ciutadans a veure, efectivament la partida de publicitat s'ha augmentat. Per què? Perquè ens han quedat molt curts. Ens han quedat extremadament curts. I és una evidència que ens han quedat curts i trobo que n'hi hauria que valorar la importància de, per a les coses que impliquen participació i convocatòria ciutadana, la importància de tenir una difusió important. Passa massa i llastimosament, i a mi em dona molta pena, que se facin convocatòries ciutadanes per a fer política ciutadana i que després molta gent diga és que jo no m'he enterat, és que no m'aplega la informació, és que, i clar, a lo millor, o sea, de vegades me sent frustrat perquè has intentat fer-ho de la millor manera i a lo millor dius, bueno, pues encara no és prou, perquè massa gent encara, evidentment és impossible que aplegues a tot el món, això és impossible, però hem d'intentar maximitzar-ho, no? I si fem una convocatòria ciutadana per a que hi hagi una decisió ciutadana, pues, n'hi ha que intentar que se n'entren 100 i no 10 per veure si n'hi venen 20 i no 2. Jo trobo que això és una cosa de sentit comú. ¿Vale? És a dir, si creiem en la participació, també n'hi ha que regar-la i abonar-la. No val simplement en posar així una bandereta, ara són participatius, vinguem vostès, si realment no n'hi ha una preocupació de que la informació d'aquestes convocatòries ciutadanes s'apleguen a ciutadans. I avui vivim en el món en què vivim. Vull dir, quan abans era un poble xicotet i així el com era això, este que anava, l'home dels bandos, no? Anava així en la bici, encara ho ha vist això, quan jo brandejava, un poble de 200 habitants, així l'home en la trompeteta i tot el món s'enterava, ja no vivim en aquest món, vivim en un altre món i n'hi ha que anar per diversos canals de difusió i cada un, la gent se segmenta, les formes en què s'informa, és complicat.
Aleshores, per això hem augmentat aquesta partida. No només per a fer el que ja han fet, que ens han quedat curts, sinó perquè, a més, a la que diguem, estem agarrant certa inèrcia, probablement se facin més convocatòries i més coses. Aleshores, ja no només augmenta la intensitat de les coses que se fan, sinó que probablement també s'augmenta el número de coses que se fan. Aleshores, aquests recursos van a ser més que necessaris. No? I aquesta és l'explicació, senyor Fuster, del per què aquesta partida s'ha augmentat. Després, sobre el tema del punt, vostè diu que no s'ha donat informació, jo ja no sé què fer. Demano per escrit, si vol, però jo ja li l'he donat així en este plenari. I li la vas detallar, que ara no ho tinc a mà, però recordo perfectament que fregaves 2.000 euros. ¿Vale? Entre, clar, que potser ara parlo de memòria, però entre edició, impressió i distribució, bàsicament crec que eren els tres conceptes principals, pues fregava els 2.000, no plegava, 1.800, 1.900... per cada tirada del punt, que són 8.000 exemplars. I això li ho ha dit així, ho ha dit així a tot el món, i si vostè ho vol prescrit, en tot el lloc, pues demano prescrit, jo li ho passo prescrit, no tinc cap problema. Jo trobo que dir que el punt és propaganda, bueno, bé, jo entenc que és la crítica que des de l'oposició és fàcil, és, i la, vostès l'han de fer, i així han de fer el paripé, i ja està, bé, la farem. Però vostè ha de ser conscient d'una cosa. En el segle XVIII, quan es comencen les primeres constitucions liberals i les primeres reivindicacions de liberalisme polític, un dels primers drets de primera generació que s'esgrimixen, entre altres, és el dret a la informació. És a dir, no se concep en el constitucionalisme ni en la politologia, no se concep la noció de democràcia sense una bona base d'informació. Uno no pot tindre criteri polític si no coneix ni què passa, ni què se fa, ni per què. Tenim la desgràcia, encara que ara pareix que va canviar la cosa, però en certa medida, però tenim la desgràcia de que a nivell local no tenim un microclima mediàtic suficientment potent com per a que en certa forma puguem estar tranquils de que els ciutadans s'entenen de lo que se fa, de lo que no se fa. Això a nivell comunitari o a nivell nacional no hi ha tant de problema perquè n'hi ha un clima mediàtic, encara que hi haurà molt que parlar d'aquest clima mediàtic, però almenys el hi ha. A nivell local no el hi ha, pràcticament. Aleshores, a mi n'hi ha hagut gent que m'ha dit, bueno, menys mal que feu el punt perquè si no, no m'enteré de res. I jo acceptaria la crítica de propaganda si, per exemple, isquera l'alcalde a todo color en cada pàgina venent una cabra distinta, i no és aixina. O sigui, el punt no és aixina. El punt s'està dient el que fa cada regidoria cada tres mesos, més o menys, què és el més important que s'ha fet i se comunica. I ja està. Entonces, jo comprenc que vostès han de fer la crítica, però si se paren a reflexionar-ho, és extremadament sensat. Que vostè me diu que no és l'ideal, jo concordo amb vostè, no és l'ideal. Lo ideal és que hi haguera un microclima mediàtic en si que funcionara per si mateix i l'institucional no tinguera que inventar-ho. Seria fantàstic. Problema menys per al govern. Però no passa. No passa. I si creiem en la democràcia, tindrem que veure com us ho muntem per a donar informació a la ciutadania i que aplegui aquesta informació. Però ja no per vendre ninguna cabra, sinó inclús per a que la gent pugui criticar. Vull dir, a mi no me poden criticar si no saben el que estic fent. És un valor que va, no és ni partidista ni governamental, és una qüestió de principis democràtics. No n'hi ha microclima d'informació en silla. No n'hi ha res. I per ahir ja comencem. Pues bueno, el dia que ja està dos, tres mitjans de comunicació que siguin capaços de nodrir la deliberació pública sobre les qüestions polítiques en el poble, aleshores ahir ja l'acció del govern sobre aquesta qüestió de comunicació institucional haurà perdut el seu sentit. Ojalà pleguem aquest dia. Jo el primer que voldria morir aquest escenari. Però no passa. Per desgràcia. I encara que ja dic que ara n'hi ha un mitjà de comunicació que a nivell local es començarà a donar notícies i això està molt interessant. Ja veurem com funciona. Després, sobre el portal de transparència, bueno, no sé vostè com ha dit això, senyor Fuster, però ahir ha fet un comentari que no sé exactament com l'ha concretat. Jo, anem a veure, el portal de transparència, crec que ja la... Vostè sap que jo sóc el primer que l'haguera volgut publicar el primer dia i apuntar-me el tanto en seguida de trobar un titular, ¿vale? O sea, jo sóc el primer que l'haguera volgut. Si se retrasa, és per mil històries que no vaig a vostè a marejar-lo. És cert que ja va massa temps que estiguin que està a punt. A mi ja quasi és també una vergonya parlar d'aquest tema. Per què li vinc a dir això? Perquè hi hagué una moció que vostè va presentar que va ser molt interessant, que va esmenar el senyor Desverges, que va estar molt interessant, en la qual se deia totes les mocions que s'hagin presentat, ja siguin aprovades o no, se publicaran. I això ho anem a publicar en el portal de transparència. Si encara no s'ha aplicat aquesta moció, és perquè encara no hem activat el portal de transparència. En el moment en què s'activa el portal de transparència,
automàticament hi haurà un apartat específic per a complir en aquesta moció que vostè va presentar. A més, ja s'ha fet el protocol dissenyat per a que això se faci. I pot ser l'última qüestió sobre el que vostè ha dit, perquè potser no és una cosa que me pertoca a mi directament, però me la conec. El que vostè ha dit que s'ha incrementat el 90% el pagament als bancs, pot ser suggerint que el govern local és hipòcrita perquè per una banda diu que no prioritza els bancs però després els apuja la partida per a pagar-los els interessos. Informar-li de que aquesta partida és per a pagar OPEs, és a dir, aquests pagaments ja s'han fet, ja estan pagats, però no han sigut mai reconeguts en pressupost. I la llei t'obliga, evidentment, a que els pagaments que ja s'han fet passin, diguem, pel vistiplau del pressupost i que estiguin reflectits. Per tant, d'aquesta partida no eixirà ni un sol euro de tresoreria, perquè ja està pagat, però s'ha de reconèixer en pressupost. Val? Entonces, és una qüestió d'ajust pressupostari, en un sentit quasi comptable. No? I per ara res més. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Sí, cuando nosotros le preguntábamos al inicio del punto por qué el pleno era hoy y a las 3 de la tarde con carácter extraordinario, es porque nunca en lo que llevamos en este plenario de presupuestos, el pleno más importante del año, ha venido impuesto directamente fuera del horario que normalmente tocaba. Y ustedes se achacan que es una cuestión de tiempo y nos ha contestado que es que si no tenía que ser a las 8 de la mañana, a las 3 de la tarde o porque ya por la tarde ya no se podía porque alguien tenía compromisos. En el punto anterior ustedes le llevan a la oposición o al pleno, le llevan la delegación de poder aprobar la concesión de la obra, porque también es que llegan tarde tiempo y es necesario hacerlo. Siempre llegan ustedes tarde, parece ser. Eso que tienen mayoría absoluta, o a lo mejor es la forma de gobernar para ir quitando delegaciones usando el tiempo. Porque con la misma tranquilidad del ordeno y mando en que ustedes han colocado el pleno hoy a las 3 de la tarde, podían con la misma habilidad encontrar lugar para el pleno de la concesión de la obra de la piscina. Sin embargo, ahí les ha venido mejor quitarle esa potestad al pleno, no por una cuestión de tiempo, sino simplemente para endosársela a ustedes, y esta, como no le queda más remedio, que si no también se la quitaría, lógicamente se la llevan ahora. Y se la iba a leer un texto, me esperaré a que venga el señor Vendehumos y después lo leeré. ¿Qué es lo que hemos hecho hoy aquí a las 3 de la tarde? Pues mire, yo estaba trabajando y he llegado a las 3:20, 3:30, porque acabo a las 3. Y si hubiese acabado a las 5, hubiese venido a las 5:30. Porque para nosotros el pleno que ustedes están convocando hoy es una tomadura de pelo a la oposición y a los ciudadanos de este pueblo. Una tomadura de pelo. Nosotros lo hemos titulado que es un pleno de la cacicada. Porque ustedes traen a este pleno, le importa muy poco el debate y a nosotros nos hubiese encantado, y sabe que nos encanta, debatir de números, de propuestas y debates, incluso, aunque nos insulten, no tenemos ningún problema. Pero el pleno de hoy se han pasado ustedes tres pueblos. Y se han pasado tres pueblos porque ustedes están haciendo un tipo de política que lo pagaremos. Que lo pagaremos. Del que nos quejamos lo que nos viene de fuera, de que las votaciones no las entendemos. Y a lo mejor son por comportamientos de gobiernos como ustedes. Ustedes llegan al gobierno y quitan la información que antes no tenían. Crean un problema. Ustedes quitan delegaciones al pleno, la primera vez que se ha hecho. Ustedes. Ustedes convocan un pleno extraordinario de presupuestos un viernes a las 3 de la tarde en horario laboral. La primera vez. El próximo gobierno que esté ahí, y que no sean ustedes, hará lo que le dé la gana. Hará lo que le dé la gana. Y si tiene 9, pasará rodillo lo mismo que están haciendo ustedes. Pero como tenemos la etiqueta de izquierdas y de progres, no podemos atacarlos. Pero si en vez de estar ahí ustedes, esto lo estuviera haciendo el Partido Popular, los estaríamos matando en la calle. Porque lo hemos hecho. Pero ustedes desde ahí parece ser que no se dan cuenta de que la política y los modos que ustedes están generando
no responden a la realidad. Harán muchas obras, tendrán muchas fotos y colocarán mucho cemento en la calle. Pero eso no da dignidad política. Y lo de hoy es perder las formas. Deberían de ustedes de explicarle a los ciudadanos por qué hoy estamos aquí a las 3 de la tarde. ¿Por qué cuando en la comisión informativa se le dijo al presidente de la comisión que hay gente que está trabajando, que no son horas para convocar el pleno, la respuesta fue que pidieran permiso? Claro, porque los trabajos están hoy en la empresa privada para ir pidiendo permiso porque a ustedes les interesa el pleno a las 3 de la tarde. Y si hoy falta alguien a este plenario, o se tiene que ir después, porque en el puesto de trabajo le pongan la notita, explíquenle ustedes por qué esa gente debe de perder el día de jornal, tiene que pedir un permiso para que ustedes se vayan de fiesta. O alguien se vaya de fiesta. Explíquenselo ustedes. Y ya que ha venido el señor Vendehumos, le explicaremos qué se dedica, mientras ustedes están hablando, qué es lo que hace el teniente de alcalde suyo, en un pleno. Esto es lo que hace con la oposición. Seguramente ya lo tendrán, porque como todos ustedes también funcionan bastante bien. Yo soy más lento, y me lo tienen que enviar, y se lo voy a leer para que lo lea, aunque sea tarde, para que entiendan el señor Salva a qué se dedica. Supongo que serían las 3:20, 3:25, 3:30, cuando el concejal de Los Verdes se ha llegado después de venir de trabajar. Es que mi horario de trabajo hoy viernes acaba a las 3. El suyo, no lo sé, el mío a las 3. Y por lo tanto, hasta que no acabe de trabajar, no vengo. Porque para darle cobertura a esta pantomima de pleno que ustedes han planteado, no hubiese llegado. Dice el señor Salvamestre, haciendo una foto aquí en el pleno, haciendo una foto hacia la oposición. Lástima que no lo vea, es que no sé dónde está la página, para que el día que estén se la reenviaremos, haremos una copia y la reenviaremos. Dice, por cierto, hablando de trabajar o no trabajar, habla él, que se duerme en los plenos. El pleno extraordinario para la aprobación de los presupuestos 2017, de los plenos más importantes del año, sino el que más, hace 25 minutos que ha comenzado y el señor Navarro de Los Verdes no ha aparecido. ¿Qué preocupación tiene usted porque el señor Antonio Navarro de Los Verdes no haya venido? Esa es la preocupación, o a eso se dedica un primer teniente de alcalde del gobierno de Silla. ¿En qué manos está este gobierno? ¿O en qué manos está este pueblo? Y ahora sí me dirigiría a ustedes, porque ahora le explicaremos al señor Salva Vendehumos, o jefe del movimiento, he dado la publicidad y propaganda que dice que va a tener, ¿qué hacen ustedes al cuales les critican, les llaman casta, les tratan de tirar y los igualan al PP? Y ustedes hoy hacen que alguien que los llama casta, como el señor Salva, se comporte peor que la casta, y ustedes traguen. Porque habrá que decirle al pueblo, el día que nos vean, que si hoy tenemos el pleno a las 3 de la tarde, no es por una necesidad imperiosa. Es porque se inaugura un local en este pueblo. Está la inauguración de un local político en este pueblo. De un partido político que no está representado en el plenario. No está representado ese partido político aquí. Pero ya manda más que el propio gobierno y que todo el pleno. Esto es una tomadura de pelo. Esto es una vergüenza. Es una cacicada. ¿Se imaginan ustedes que el PP, Partido Popular de Silla, el día que toca hablar de los presupuestos, modifica el horario del pleno porque por la tarde inaugura su sede? Lo sacábamos en todos los calendarios. Es que no se atrevería, es que no se atreve. Pero aquí alguien que llega, y todos ustedes con su pábulo, admiten que ya que aquí reside la soberanía popular del pueblo de Silla, que se les infla la boca, resulta que esa soberanía popular va detrás de la inauguración de un local, de un partido político al que ustedes van a acudir y el pleno tiene que acabar. Ese es el orden de prioridades. Por eso estamos a las 3 de la tarde. Y aquí venimos a hablar de presupuestos. ¿De verdad que ustedes políticamente no les da vergüenza de que el pleno de Silla
vaya detrás de la inauguración de un local? Delante. Qué gracioso. Delante. Qué pena. Qué vergüenza. Es verdad. Yo siento vergüenza. Yo siento vergüenza, de verdad. Porque si eso lo hiciera el PP, ¿qué estaríamos diciendo? Nosotros haríamos lo mismo que vamos a hacer hoy. Largarnos de este plenario. No ser cómplices con ustedes de nada de esto. Nos encantaría haber debatido presupuestos. Pero cuando, señor Iván, en la comisión informativa, de la cual nosotros no teníamos conocimiento, y se lo digo en serio, políticamente, le planteamos que por qué a las 3 de la tarde, si es que va a haber un pleno de 3 a 12, ¿qué sentido tiene? Que hay gente que está trabajando, que por qué no lo pone a las 6 o a las 7 o que se acuerde, y no hay respuesta. Y cuando al día siguiente alguien nos pasa la información de por qué es, a mí, representante de este pueblo, me da vergüenza. Nunca en este plenario ha ocurrido eso. Nunca. Que los intereses de un partido político que ni siquiera está representado aquí, mande y ponga el horario del pleno de silla. Eso es una vergüenza. Y ustedes lo están consintiendo. Los mismos que ustedes le llaman casta y que los igualan al PP. Es curioso que esos que vienen llamando casta a los que ya estaban, lo primero que hacen es modificar el pleno de silla, pues ya la casta es de serrancia la que nos llega. Nosotros, desde luego, y lo lamentamos, en política algo más que obras y que dineros y que presupuestos, hay formas y gestos. Y ustedes se están equivocando. Lo de hoy es una vergüenza, se lo digo en serio. Yo jamás me hubiese imaginado. Jamás. Porque cuando se ha convocado el pleno, el que se quiera ir, que se vaya. Se han convocado plenos en plenos puentes de presupuesto, día 28 y día 29 de diciembre. Y el que no estaba, porque se iba a la nieve, se le criticaba porque tenía la votación perdida y se iba a la nieve a esquiar, o se iba de vacaciones con el puente. Pero no se modificaba. ¿Y ustedes qué hacen? Este es el ejemplo que están trasladando. Si aquí el problema no es que se debata si 50.000 euros más o menos, si luego ustedes lo modifican, si el año pasado vendieron los presupuestos más sociales y se han cargado todas las partidas sociales, luego ¿de qué vale la pena hablar aquí? O sea, haremos el seguimiento de las cuentas. Gestos en política les hace falta. A nosotros nos aplican la ley. ¿Y cuándo hacen ustedes política con los demás? ¿Cuándo? Ordeno y mando, hoy a las 3. Y acabemos pronto porque habrá que ducharse y arreglarse para ir a la inauguración de un local. Esa es la prisa. Esa es la prisa. Ese es el tema. Eso es penoso. Para nosotros, eso es penoso. Por lo tanto, no le robaremos más tiempo. Esperaremos a que hable Compromís y después hable el señor del... ya verás. Serafín del PP y nos marcharemos. Por respeto. Y si viene el señor que nos falta, el señor Marco, lo aguantaremos. Y si no, nos iremos. Pero nosotros no le vamos a dar cobertura, ni mediática, ni forma de legitimidad a lo que hoy es legal. Pero apúntenselo. Esto no es legítimo también. Y ustedes desde la izquierda lo saben. La pena es que lo hagan. Nosotros le daremos tiempo para que se duchen, se arreglen y no falten. Porque eso es lo importante esta tarde. Muchas gracias, señor Navarro. Señora Raquel Sánchez. Sí, hola, bona nit. Jo no estic invitada a ninguna inauguració de ningun col·lectiu. Estem així convocats a les 3, una hora molt bona per a la conciliació laboral i familiar. Sí que és cert que se podia haver consensuat prèviament, en això coincidisc amb vostè, però realment jo no vaig a cap festa, ja estic dutxada i arreglada des de les 8 del matí. Passe a exposar un poc el tema del pressupost, que és el tema que ens afecta avui i que ens ha reunit a la Corporació Municipal. Votarem, el grup Compromís, votarem a favor d'aquest pressupost en el que hem participat de manera activa. Crec que és un pressupost molt positiu perquè està ficant el centre de la prioritat a les persones del nostre municipi, al benestar social i a l'educació. Jo concretament ensenyaré a parlar de les partides d'educació i de joventut. Totes tenen increments molt, molt positius i satisfactoris. Per accions educatives augmentem el pressupost un 77%. Per ajudes de suport a l'estudi augmentem un 54%.
anuncia també que avui s'ha pagat el xarxa llibres, la segona fase, a 955 escolars del nostre poble. Per tant, anem complint aquests objectius d'acostar-nos a la gratuïtat de l'ensenyament i per al proper pressupost 2017 continuarem treballant en aquesta línia amb un increment de partida del 54%, passant de 60.000 euros a 92.000. Creem una nova partida, fruit de fusionar a tres partides que existien al pressupost, que es diu Programa d'Inclusió Social i Educativa, i l'augmentem en un 330%. Aquest programa, com he exposat abans, va dirigit a aquelles necessitats que hem anat detectant en aquest any i mig de govern, a través de la coordinació dels departaments d'Educació i Benestar Social, Integració Social de Pediatria i, al mateix temps, educador de carrer i els serveis que estem donant per a la infància del nostre poble. També augmentem el pressupost de l'Escola de Formació de Persones Adultes en un 93%, i la partida de Joventut, Infància i Adolescència, que augmenta un 116% per a orientar també aquestes accions i crear nous programes per a la nostra gent jove. Per tant, per acabar, m'agradaria destacar que també augmentem les accions de promoció del valencià, de la nostra llengua, augmentant la partida lleugerament, però d'una manera molt significativa, en un 153%. Jo crec que és un pressupost molt positiu, perquè hem deixat de tindre operacions pendents de reconèixer o d'amortitzar al pressupost municipal, derivat de que hem acabat un poc en totes aquelles factures que teníem pendents de reconèixer. Com abans, una de les partides de les quals parlava el senyor Fuster, la de centres manteniment dels centres educatius, tenia moltíssimes factures per reconèixer en l'anterior pressupost. Este any aquesta partida és real. No s'ha reduït, n'hi ha 10.000 euros, i si fora necessari, doncs durant l'any podríem també implementar més crèdit. Jo crec que al final, per algunes intervencions de l'oposició tinc la sensació que pareix que moleste que este govern pense en les persones i que les posi en el centre de les seues prioritats. I també costa molt pues anar-hi-sin d'una situació econòmica que era prou dolenta per al nostre poble, i el que estem decidint és allà on podem incrementar, sempre és en cultura, en benestar social i en educació. I això fa que este poble, com molta gent ens diu i es reconeix per el carrer, comença a tindre moviment. I això és el que anem a fer precisament en una major força durant l'exercici 2017. Perquè no només estem fent obres al carrer, també estem començant a construir una vida social, festiva, cultural, educativa en el nostre poble. Jo, per acabar, el senyor Fuster ha utilitzat una paraula que no m'ha agradat gens, adoctrinament. L'adoctrinament, en la ponència d'educació, li puc detallar per a què anem a invertir aquests diners, perquè si algo fem és projectar les partides en accions molt específiques. Adoctrinament és previndre la violència de gènere en l'adolescència. Per a vostè, senyor Fuster, li ho pregunto, després me contesta. Sí. Per a vostè, me deixa parlar? Per a vostè, treballar l'assetjament escolar amb intervencions específiques, això és adoctrinament? Crear una unitat didàctica sobre la vela llatina i la pesca tradicional, això és adoctrinar per a vostè? Jo crec que està de sobra que vostè, sense vindre a parlar amb mi i preguntar-me en què me vaig a gastar aquests diners, vaig a dir públicament que estem adoctrinant des de l'Ajuntament, perquè adoctrinar en l'educació, això ho fan igual en altres països, però en este país, en el País Valencià, el que estem és millorant l'educació. Per favor, Juan, tindràs el teu torn de paraula. Juan. Per tant, l'adoctrinament, si té algun dubte d'aquells programes que estem fent en les escoles o volem oferir al Consell Escolar Municipal, el que té que fer és informar-se abans de difamar, perquè vostè no s'ha preparat avui el plenari del pressupost perquè m'he estat escoltant barbaritats. És així. Vostè no s'ha enterat encara que tenim OPAs i li ho hem explicat reiteradament en comissions informatives. I la veritat és que si encara no ho ha entès, jo li recomano que s'apunta un curset per a regidores i regidors des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i se fica un poc al dia. Perquè el que no pot vindre és així a explicar coses que no són. Però després li ho explicarà millor que jo el regidor d'Hisenda, que té més capacitat i sap millor del que parla.
Per tant, jo estic ben orgullosa del treball que estem fent des de l'equip de govern. Lamente que l'hora no hagi caigut bé o que el dia no siga el millor, que hagin canviat aquests horaris si la cosa pues, al final siga l'objecte de debat o que desvirtue realment aquest treball que estem fent entre totes i tots els que sentem així en l'equip de govern. Moltes gràcies i després continuarem parlant. Moltes gràcies a vostè, senyora regidora. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Quan ens donaren vostès la setmana passada el pressupost municipal, estaven comentant els concejals i jo pues, estaven pegant una miradeta i la veritat és que el primer que pensarem és ojalà nosaltres la legislatura anterior haguem tingut la disponibilitat que tenen vostès i se nota que l'economia de l'Ajuntament va millorant. Començarem a treballar-lo, començarem a veure propostes i teníem propostes per aportar així al plenari i en funció de com vostès pues, s'hagueren portat, perquè no eren propostes exagerades, si vostès pues, n'hagueren donat suport a alguna, pues, s'hagueren plantejat a banda d'estindre's, fins i tot l'aprovació dels pressupostos, perquè són persones responsables i crec que ho han demostrat els 5 anys i mig que portem en este consistori. Però, pues, evidentment, després de lo que ha passat en este plenari a les 3 de la vesprà, pues, no s'anem a parar a parlar ni un minut dels pressupostos. En primer lloc, al veïnat, demanar-li disculpes en nom de Marco Zaragoza, el meu regidor de Hisenda, que per motius laborals pues, no ha pogut estar així en el pressupost, en el debat dels pressupostos, el debat més important que té este municipi durant l'any, perquè és on se porta el dia a dia de la maquinària de la ferramenta de l'Ajuntament per a treballar per l'any que ve. La meva companyera també, Carolina Manzano, és autònoma, ja no és que no treballi en una empresa privada, és que és autònoma i els autònoms, pues, per desgràcia, estan agarrats en pinces i se n'ha tingut d'anar a treballar perquè si no va ella, va un altre i potser no la continuen contratant en l'empresa ISA i, per tant, se n'ha tingut d'anar a treballar. Entonces, pense que posar este plenari un dia a les 3 de la vesprà, perquè no és divendres, a mi em dona igual vindre al plenari divendres i els meus companys igual, i supon que la resta d'oposició, divendres, dissabte, diumenge, dilluns, el dia del Cristo o cap d'any, igual ens dona estar així en el plenari. Ja transformaren la nostra disconformitat el dilluns, quan ja vaig avisar, antes de que se convocara la comissió, de que n'hi haurien regidors del Partit Popular que no anaven a poder estar sentats així. Per tant, la nostra indignació d'este plenari a les 3 de la vesprà, perquè jo no vaig dec posar-me en la vida personal de vostès, sé, l'únic que vaig a dir és que hi ha gent que treballa en l'Ajuntament, per tant, té disponibilitat per estar així, i hi ha altres que, afortunadament per a vostès, tenen un bon horari per a poder estar avui així. Llavors, no vaig a clavar-me en aquest tema. Però, desgraciadament, n'hi ha gent així en l'oposició que no pot estar. Per tant, la major indignació és que no puguen fer el pleno a les 8 de la vesprà, avui divendres, perquè, com m'ha dit el senyor Antonio Navarro, és que te papes en les redes socials inauguració de la sede Podemos-Silla, inauguració de la sede Podemos-Silla a les 8 de la vesprà. Senyor alcalde, pareix que vostè i els seus companys siguen el secretari del senyor Salvamestre, que li porten l'agenda de quan vostè ve bé a les 8, no, que tinc inauguració de la sede, doncs pues la fem a les 3 o a les 8 del matí. Això no és. Això, per desgràcia, no és. Així estem representant a quasi 5.000 veïns. A quasi 5.000 veïns. 3.700 o per ahir, me pareix que vàrem calcular l'altre dia. I me pareix una falta de respecte i és que estic indignat, és que és indignant. És indignant que estiguem, ja li dic, a les 3 de la vesprà, no per el divendres, a les 3 de la vesprà, quan se sap d'antemà que la gent no pot estar. I quan avui no és l'últim dia per a poder aprovar els pressupostos de l'Ajuntament per a que estiguen en vigor en el 2007, avui no és l'últim dia. Per tant, pense que
que no tenia per què produir-se este pleno, perquè nosaltres, i crec que ho han demostrat en aquests 5 anys i mig que estem en l'Ajuntament, estem disposats sempre a col·laborar en tot el que faci falta per aportar endavant el poble. Per tant, el no consensuar les coses pues, mos pareix una falta de i en aquest tema una falta de democràcia total, sinó que per respecte als nostres afiliats, als nostres votants i en general pense que a la ciutadania, nosaltres no anem a estar ni un minut més debatint aquest plenari, per tant, anem a alçar-se i en solidaritat també en la nostra companya Carolina Manzano i Marco Zaragoza, anem a alçar-se i se n'anem a anar del plenari. Però l'heu firmat i l'heu a cobrar, perquè no parla de pressupostos, ni el senyor Navarro ni el senyor... Senyor Salamestre, vostè no té la paraula. És ver si n'anem per vergonya. Senyor Salamestre, vostè no té la paraula. I el plenari se fa per la teva culpa, ara, ara. Senyor Salamestre, senyor Navarro, senyor Navarro, senyor Navarro, si se'n va, se'n va. Poca vergonya el que tens. Senyor Navarro, per favor, senyor del públic, senyors del públic, respete. Sí, cuando le dé a usted la palabra, todo el derecho del mundo. Cuando usted le dé la palabra, tiene todo el derecho del mundo. No la tiene. No la tiene. Vale, muy bien. Buenas tardes. Sí, siéntese usted si quiere más hacia acá. El pleno continúa, por supuesto. Estamos en un pleno muy importante, el pleno de presupuestos. Le damos la palabra al regidor, al portavoz. I en este caso también concejal de Hacienda, Iván Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, intentarem que se consensuen els plenos de pressupostos vinents, però me fa molta gràcia el que ha dit el Partit Popular. Puc entendre la indignació dels punts polítics, però el Partit Popular va fer vindre a 4 regidors d'Alacant que estaven en un congrés un dissabte per aprovar no un punt molt important, que són els pressupostos, sinó el pla d'estabilitat de l'Ajuntament. I me'l va fer vindre. I va fer alçar als dos representants d'Espanya 2000 que treballaven la seguretat nocturna a les 9 del matí perquè vingueren a votar un altre no. Per tant, jo puc entendre la indignació d'alguns, però la del Partit Popular evidentment no l'entenc, perquè és que s'han fet igual no pitjor. Pitjor, perquè tenen que vindre a Alacant 2 hores i mitja per poder fer el paripé que es va remuntar, per veure si mos pillaven. Pues bé, entendré algunes coses, però d'ells no. Que s'alcen no volen parar el pressupost? Pues mira, és una llàstima. Pressupost 2017. El primer que vaig a fer, agrair al portaveu d'Espai 2000 que saps que ha quedat, per responsabilitat, Andrés. Te dono les gràcies, de veres. De veres. Jo sé que ideològicament no coincidim, que s'empeguem més que un pomer en els plenaris, per això és bonic i és saludable, però t'agraeix que te quedes per poder explicar el que és el pressupost i per intentar convèncer de que és un pressupost bo. Que després no votes, doncs no passa res, però per almenys has exigit la teva responsabilitat. Tornaré a intervindre. Sí, pressupost. Segon, m'indigna moltíssim que la gent vingui a este plenari sense mirar-se els pressupostos. Per almenys mireu-se-los, és que s'han mogut. Jo sé que t'has mirat, Andrés. Que t'has mirat, però dir que puja el gasto de pagar les partides abans, interessos i demés, quan a la memòria de la interventora apareix en el pressupost pàgina 178, que són OPEs de l'any 2012-2013, me pareix kafkiano, és que no s'han llegit el pressupost. Què menys que llegis el pressupost per a poder opinar, per a donar... No, no, tu no, Andrés, jo sé que tu te l'has llegit, els altres. Juan Fuster, que no està perquè li contestem. Juan Fuster. ¿Por qué las partidas bajan de un año a otro? Home, perquè n'hi havia 1,5 milions d'euros l'any passat. Per això baixen les partides. Si este pressupost és el més real que pugui trobar-se ara. Si comparem la liquidació i el pressupost, és el més real que pot haver. Per tant, ja pues, bueno, vaig a introduir el pressupost, per almenys la gent que pugui veure en casa el que va fer aquest Ajuntament, perquè aquest és el document més important que l'Ajuntament presenta de cara al 2017. El primer... Quan la interventora ha decidit el pressupost, s'han donat compte de que l'Ajuntament ingressarà 12.200.000 euros i se gastarà 11.968.000 euros. 260.000 euros menys que l'Ajuntament no se pot gastar. Per què? Pues perquè hi ha un home xicotet ahí en Madrid, que és un Montoro, que ha dit que un Ajuntament com Silla, a pesar de que paga els deutes, de que fas els deures i que les coses van millor,
No se pot gastar 260.000 euros que paguen els veïns en els veïns perquè n'hi ha una llei que se diu Rasal i dona estabilitat pressupostària. A veure, si l'Ajuntament va bé, perquè no podem invertir 260.000 euros en cultura, en benestar social, en educació, en prestacions socials, en qualsevol altra cosa? Doncs pues no, això també diu que no. Ja tenim un superàvit de 260.000 euros, cosa que és incomprensible. En una democràcia madura, un ajuntament que fa bé les coses, i Silla és un dels molts que ho fan, no té per què tindre una coacció com esta. Siga el partit polític que siga, si hagués estat el Partit Popular era passar el mateix. 260.000 euros que no deixen dels pressupostos al carrer, perquè Montoro diu que no. Mal comencem. Segona qüestió, l'Ajuntament no ha pujat impostos. Continua els mateixos impostos que l'any passat. I en això contesta una part del que deia Andrés, els pressupostos d'ingressos se fan amb les previsions que es tenen executades l'any passat, Andrés. Les multes és el que ha recaudat. I jo, a mi, quan multa una persona, no m'agrada, però si una aparca damunt de la acera, o aparca en un pas de peatons, o fa qualsevol altra infracció de tràfic, doncs hi ha que multar-lo, no podem viure en l'oest. Per tant, doncs això hi ha que tenir-ho en consideració. Els guals permanents. El gual no és una reserva de plaça davant de ta casa, és l'ús de passar per la acera. I té igual que visc que és un carrer que s'aparquen cotxes o que no. Tu estàs pagant per passar per la acera. Tens així dret. I l'obligació és pagar el gual. Per tant, no és un impost que genera tants dubtes. El que genera problemes en els guals són els dobles guals. I qui aparca davant del doble gual per reservar-se la plaça. Però jo penso que no és crear polèmica en qüestions que no n'hi ha. Tercera qüestió, importantíssima. El deute de l'Ajuntament en els bancs ha passat del 70% de l'any passat al 63,64% d'enguany. És a dir, estem pagant religiosament el que deguem. Si ja està situant-se en un nivell de deute a nivell municipal que està entre els millors de la comarca i els millors de la província de València últimament. I hem de seguir en aquesta línia. Què ens falla? La tesoreria. Però també crec que anem per bon camí i a poc complirem. I això s'està notant. Tenim més crèdit. La gent confia més en nosaltres. Els proveïdors de Silla confien més. Per això doncs, són datos expectatius que conforme que la política que s'està prenent és l'adequada. Arreplegarem la queixa de l'oposició que s'ha alçat, menys el senyor Andrés, de que el capítol 1 de l'any passat no sabien on anava. Bueno, doncs enguany hem fet un annexe, hem dit la part que podem dir que va, que és la de les places que no anem a cobrir, en què se ho anem a gastar. I està especificat, a més, d'una forma clara, contundent, perquè la gent puga veure-ho i que la posició sepa que 280.000 euros del capítol 1 de personal que no van eixir per pagar personal de l'Ajuntament, van eixir al carrer. Per a pagar quin tipus de coses? Pues per a pagar els nínxols del cementeri, que s'han enfonsat, per a pagar una reparació en el parc del Molí de Magalló, per a pagar 90.000 euros que ha pujat el 50% de la partida de beques d'educació, coses que li fan falta al poble. 20.000 euros per a promoció turística, per intentar manejar un poquet el turisme en aquest poble. En fi, una sèrie de coses que beneficien i que donen transparència. Una altra qüestió, este pressupost liquida la paga extra dels funcionaris que el PP lleva en el 2012. Aquesta paga extra l'ha tornat este govern. 46.000 euros. Una herència de les multes que se deixaren. No passa res. S'ha pagat tres quartes parts i n'ha que pagar en gener l'última part. Ho consigna. No s'apuja el capítol 1. Les subvencions a este poble, les entitats que estan subvencionades, apareixen reflectides en el pressupost. Una a una, el que van a cobrar. Una a una. Cada associació sap, la gent del poble, el que va cobrar. Més transparència impossible. Sempre s'ha dit que hi havia escurantisme, que hi havia tal. Jo no crec que farem fer les coses d'altra forma. Jo no critico els governs anteriors per haver fet aquestes coses així. Però ara està com cal. És a dir, si una falla cobra 400 euros, està en el pressupost. Si una associació política cobra 200, està en el pressupost. I si una banda de música cobra 30.000 euros, està en el pressupost. I per tant és el que correspon. Transparència. OPEs. Una llàstima que el senyor Fuster ha mogut per explicar el que eren els OPEs. Els OPEs que porta aquest pressupost són quasi mig milió d'euros, la part de la paga dels funcionaris i 450.000 euros que estan pagats per caixa, per tesoreria, però que n'ha que aplicar d'interessos i d'amortització de préstecs. Són els últims OPEs que falten. Des de l'any 2011, que tenim un munt d'OPEs, aquest equip de govern entra en 2 milions i mig d'OPEs,
Les últimes que passen són aquestes. Per tant, el pressupost que se queda ara és el clar, el real, el que entra i el que se gasta. I si s'equivoquem en aquesta previsió, n'hi haurà que rectificar-la. I en això estem per la llavor. I volem que col·labori l'oposició en aquest tipus de qüestions. Però el pressupost ja està net. I això és importantíssim. Importantíssim. Saber que ara el que ens entra és el que anem a gastar. Perquè fins ara no ho sabíem. I per tant, doncs és un pas més endavant. Partides que apugen. Miren, se queda la borsa, se apuja 50.000 euros per a la borsa de treball. Passem de 175.000 euros a 125.000. Se dota en 10.000 euros una línia de subvenció per a la pobresa energètica. S'apugen les beques escolars i les ajudes escolars un 50%, de 60 a 90.000 euros. S'apugen les ajudes d'emergència social un 50%, fins a 65.000 euros. Se manté el conveni en Càritas, 20.000 euros. S'augmenta el programa de menjar a casa, un 20%. S'augmenta la borsa d'ocupació en 60.000 euros. S'augmenta un 15% la lluita contra les plagues. Sabem que tenim problemes de plagues, s'augmenta un 20%. I som conscients de que si fa falta augmentar-ho, s'augmentarà. Per culpa del moviment de terres de les obres, per les rates, per culpa dels mosquits que venen les campanyes pels escarabats. Tenim posat a augmentar-ho. Tot el que sigui beneficiar a la població, per ells estem. Programes d'inclusió social i educativa, que comentava la regidora, 28.000 euros. Augmenta les subvencions a jubilats un 40%, però, ojo, apugen 2.000 euros. La intenció és que s'acabi la legislatura i que tinguin el mateix que tenien abans de la crisi, perquè els nostres majors mereixen tot el respecte del món. Inversions a parcs i jardins. Creació per un pressupost per a promoció turística. Augment de partides culturals d'una forma molt sensible. Augment de partides mediambientals. Augmenta la participació en polítiques de protecció social i d'educació. És a dir, és un pressupost per als veïns. Per tant, considerem que el debat era productiu, que se podien esperar a tres propostes i que la qüestió és, doncs, el tema d'horari no s'ha agradat, però és un document més important com per tenir que alçar-se per a queixar-se. I bueno, doncs, si algú ho ha fet, ho ha fet. Però que el Partit Popular s'alça, quan ells han fet pitjor del que estan dient, doncs bueno, ells sabran. Passen del debat, d'acord. Nosaltres hem intentat, des que entrarem, posar ordre als pressupostos de l'Ajuntament. Hem intentat que els impostos dels veïns se traduïsquen en serveis que realment estiguin prestats. S'hem equivocat en coses, evidentment. Això no he de reconèixer-ho. S'hem equivocat, són persones i nostres influències, doncs, a lo millor, doncs, bueno, doncs, en un moment donat, s'hem equivocat. Però intentem rectificar. Intentem obrir el debat a tot el món. I antes de que se convocar este plenari, cap partit polític havia presentat cap proposta. No s'ha negociat ni els passats, ni estos, ni dubte que se negocia cap pressupost. Per tant, jo en aquest aspecte me sent, pues, defraudat, me sent mal, perquè jo pensava que són pressupostos que ja se pot començar a parlar en la gent de l'oposició per a millorar les coses i no s'està parlant. Per tant, bueno, pues, arguixen un circo mediàtic per a no votar els pressupostos, per a no debatre-los. És una llàstima, una tècnica llàstima, perquè són pressupostos que milloren la vida dels nostres veïns, i la gent ha preferit moure, a sessió d'Andrés, antes que quedar-se i debatre. Bueno, les seues intencions tindran i el seu circo mediàtic voldrà muntar. Jo crec que, independentment de que se considere que la qüestió del plenari estava mal convocada, la qüestió era quedar-se i debatre, i aportar, i veure què pensava cada un. Prefereixen moure, muntar el circo en espectacle, en aspecte? Pues bé, jo m'he sentit defraudat. Intentarem que no torni a passar que se munti un debat a aquestes hores, consensuarem l'horari de tots els debats en l'oposició perquè no dar-nos més excuses, però al final cada un té que fer el seu camí. I així s'està presentant un pressupost des de 2017 que solventa la vida de moltes persones en este poble, que millora la vida i el benestar dels dos veïns, que cada veí, per el que està pagant, està rebent uns servicis millors, que s'està baixant el deute d'aquest Ajuntament en totes les entitats i podem anar a la cara ben alta als bancs i altres agrupacions supramunicipals perquè estem complint el nostre propòsit. Per tant, si algú vol muntar el circo, dir que no tenen informació i se manda al plenari perquè se convoca a les 3 d'un divendres, doncs escolta, mire, jo he vingut a Alacant a les 9 del matí a un plenari perquè m'ha convocat el Partit Popular, ha vingut, m'ha queixat, ha votat en contra d'altres arguments i m'ha tornat a anar. I no ha passat absolutament res. I és el que hi ha. Simplement són ganes de fer política o de no fer-les. Per tant, aquesta és l'exposició que tenim. El que puc contestar l'Andrés li contesta en el segon turno. Sí que tinc que dir-te que lo de les xerrades dels animals no li costen a l'Ajuntament un duro.
o paga l'Hospital València Sud, que és un hospital veterinari dels millors d'Europa, i no se parla de bous, se parla d'educació canina, de com se cuida un animalet, de que no té que fer un animalet en el carrer contra el passegem, de consciència cívica i ciutadana. No s'ha d'obtenir ningú. Al contrari, s'està donant una informació que no la dona l'Ajuntament, la donen especialistes, que està molt ben donada. I t'emplaça que si pots anar a alguna d'aquestes xerrades, ho compares personalment, perquè està molt bé. Està molt bé. Per tant, no és un tema polític, se tracta d'un problema de civisme. I crec que en aquest aspecte aquest Ajuntament està millorant i progressant. La llàstima és que no comptem amb tots per avançar en aquestes coses. I ara, doncs, bueno, si dic la paraula ja a Andrés, per les preguntes que pugui tindre. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Andrés, Vicent. Sí, gràcies. Bé, no entenc. Nosaltres estem acostumbrats a fer front allà on anem i sempre que siga a defendre els interessos dels veïns, pues, no ens importa l'hora, el puesto ni el moment. Vamos, per a nosaltres és, i per a nosaltres, per jugar en les dues conjugacions que ja ens tenen marejats, en el tema, per a nosaltres pues és un deure, no? I un orgull, no? Representar els veïns i defendre els seus interessos, siga on siga i a l'hora que siga. No tenim problema en això. Bé, començaré en allò que intentaven tirar balons fora, en allò que d'adoctrinar en el País Valencià i en Espanya no existeix. Pues miren, Catalunya és la cuna de l'adoctrinament i vostès són els socis principals d'aquest adoctrinament en Catalunya. I els feix me remetis. Clar, sí, és de veres. ABL, vostès, des de Convergència i Unió, han estat recibint ajudes i subvencions durant molts anys, i ara vostès tenen que tornar-los, però això no ho dic jo, això és públic i notori. Aixit durant molts anys, aixit, no, puc dir-ho, ojalà, puc dir-ho. Durant molts anys ha estat aixint en premsa, no tenen per què amagar-se d'allò. Si haver recibit jo una ajuda des d'Àustria per a poder fomentar les nostres polítiques, pues mira, no seria algo que jo tindria que amagar. Estaria orgullós, no? Si la recibira de Marine Le Pen, estaria orgullosíssim de recibir aquesta ajuda de Marine Le Pen per a que jo poguera fomentar les meues polítiques. De vostès han recibit ajuda de Convergència i Unió i derivats per a que puguen fer les seues fires en la Comunitat Valenciana, que és el Regne de València. Històricament no ha sigut ningú país mai, ha sigut un regne i després ha sigut una comunitat. Això del país, segons tres vostès de la mànega, no existeix. I a partir d'ahí, pues, dir-los que no estan tan lluny d'aquest adoctrinament que vostès intenten desquitar-se. El tenen en companyia dels seus socis de Catalunya. Bé, com bé sap, senyor Cuenca, jo he començat la meva primera intervenció dient que el realisme que presentava la previsió del pressupost m'assombrava. De fet, la previsió que vostès plasmen en el pressupost és una revisió tan realista que crec que jo no he arribat a conèixer en tots els anys que porto com a regidor. Vostès han basat la previsió en la liquidació de l'any anterior. Pràcticament ha sigut aixina, llevant d'algunes partides que han incrementat pel tema dels seus derivats polítics. Vostès també tindran un model polític que aplicarà al poble i ahir és on incrementen algunes partides, que en algunes les compartim i altres no. Per exemple, l'increment en la bolsa de treball municipal. El compartim, per supost. I per què? Molt senzill. Moció presentada per Espanya 2000 el 24 de desembre de l'any 2008. Aprovada per majoria absoluta de la Càmera. Moció del Partit d'Espanya 2000 sobre la bolsa de treball de l'Ajuntament. Exposició de motius. Nosaltres el que volíem és que fora una realitat el que l'Ajuntament de Siet tinguera una bolsa de treball, per dir-ho d'alguna manera, independent de lo que és el CERVEZ i de lo que és el paro, que coneguem tots i demés. Ixa moció la presentarem nosaltres. Que avui siga una realitat, ixa moció, que la farem de tots, no la farem nostra. Perquè quan algo se vota entre tots i és per unanimitat, és de tots, no és d'un partit, però almenys baix el nostre punt de vista. Que avui
pugui incrementar-se la dotació per a aquesta partida, per a nosaltres és una celebració, per a vostès és una celebració, per a nosaltres és una celebració, per al poble és una gran celebració i per als que no estan no celebren res. Quedem aixina de clars, no? Perquè no estan celebrant-ho. Jo això sí que ho celebre. El tema de la derratització, perquè clar, això no va ser arrear i dir les quatre veritats que he dit, que no els han paregut molt bé algunes, però bueno, tinc que dir-les també, estic en l'obligació. Tot no va ser dir les veritats que no els agraden, també tenim que dir pues, que n'hi ha realitats del pressupost que sí ens agraden. Miren, en relació a la interpretació que m'ha volgut d'alguna manera tergiversar el senyor Valentín Mateos, per allò de que pareixia que a mi pues, me molestava, no?, que s'incrementaren les partides d'emergència social. Mire, a mi les partides d'emergència social m'agrada que estiguen al dia i que la gent tinga a on arrimar-se quan la situació és tan extrema que no saben a on anar. Jo ho he practicat des de les meues mans. Quan la gent ara no sé la gravetat, o sí sé la gravetat que té el poble, però fa uns anys darrere, la gravetat sigui tan extrema, l'Ajuntament estava intervengut i no tenia diners per donar de menjar a la gent. Molta gent que anava a demanar. Nosaltres què fèrem? Es ficarem mans en l'obra i actuarem pràcticament com si fórem un equip de govern, com estan actuant vostès ara, amb més diners, però nosaltres ho farem des dels nostres recursos, evidentment, més limitat, baix uns criteris que nosaltres aplicarem, que per a nosaltres eren correctes, aunque després no poguérem aplicar-los en la seva totalitat, pues perquè teníem minxar de sobra, venia gent estrangera, no l'anàvem a negar, no l'anàvem a tirar a la basura, se la donàvem. Marcàrem les nostres prioritats, que era la preferència nacional, que era, primer, atendre als de casa, als espanyols, però quan ja teníem una quantia suficient per bastir a tots els que ens ho reclamaven i era gent del poble i espanyola, doncs poguérem també poguérem solucionar els problemes de gent estrangera, immigrant, en fi, s'entén, i ho farem. L'únic que dic és que quan una previsió pressupostària preveu que se va tindre que invertir més diners en beneficència o emergència social, és perquè les expectatives que té de la situació de moltes famílies en el nostre municipi no va ser positiva. I això ens alarma. Això ens alarma. Claro, si vostè me diu, jo, i no són 70.000 euros el que van a depositar en emergència social, el que van a invertir, són 178.000 euros. I algunes pinceladetes més, que pot ser que arribi als 200.000 euros, però bueno, el que creguem que és la molla principal, són 178.000 euros el que van invertir en diferents partides d'emergència social per a dalt. Entonces, clar, quan vegem que se van a invertir 78.000 euros més en emergència social, pues ens preocupa. Però no ens preocupa perquè ens desagrade que l'Ajuntament destini més diners a emergència, sinó perquè ja n'hi ha una previsió de que va haver més pobresa i més carència i més necessitat. Per tant, ens preocupa en aquest aspecte, no que ens desagrade que a la gent que li falte, no, perquè si vostès no ho feren, Espanya 2000 tornaria a fer la mateixa tasca que feu en el seu dia. Tornaria a obrir el local i tornaria a obrir les portes i tornaria a ficar-se en les portes de supermercats a demanar menjar per a donar-li a les famílies que li farà falta. I ho tornaríem a fer. Si ara mateixa l'economia de l'Ajuntament està més sanejada, n'hi ha alguna més de disponibilitat, se poden incrementar aquestes partides i pot ser d'ahir, doncs mire, són hores a les que jo podré dedicar a seguir estudiant allò que estic estudiant, que podré dedicar a seguir treballant allò on estic treballant i que podré dedicar a estar en la meva família que durant molts anys pues, sabien ben poc de mi perquè era una dedicació molt exhaustiva la que jo portava. Per tant, estem també d'acord en aquest increment de la partida de derratització, desinfecció i demés. Per supost, a lo millor d'aixòs 24.000, jo recorde que eren 6.000 euros el que n'hi havia pressupostat des de anys immemorables, 6.000 euros. Jo diria, en 6.000 euros, 6.000 euros en un piló de bitllets, les rates se ho minxen en mitja hora no arriba. És per dir així. Entonces, 24.000 euros, possiblement encara tinguin que fer alguna modificació de crèdit, però l'interès i el detall que han tingut ahir pues, és important. És important perquè parlem d'higiene, parlem de dignitat en ta casa, no? De no veure't escarabats, cucaratges per dalt del teu màrmol, no? Que puguem fer front
a aquest tipus de plagues i això és benestar social, no? I nosaltres ho reconeguem i no tenim salut i no tenim ningú reparo en reconèixer, igual que la bolsa de treball, mire, nosaltres... Però mire, jo des d'ací insistisc i els repetisc aquesta moció que aprovarem entre tots, que la fem o la facin seua. La vàrem impulsar nosaltres, que és incrementar el període voluntari de pago d'impostos. Superimportant que la gent puga fraccionar els impostos sense tindre que pagar recàrrecs de premi ni interessos de demora, que són 172.000 euros que eixiran de les persones que ja les costa de pagar, perquè el que ho fracciona no ho fracciona per gust, ho fracciona perquè li costa de pagar. I si damunt de que li costa de pagar, vostès li van implementar uns recàrrecs, vostès no, la llei, però bueno, n'hi ha mecanismes, en aquest moment nosaltres estudiarem aquests mecanismes, un totxo supergran, i ens donava la possibilitat, i tots estarem d'acord, si sabem el que és, agarren l'alternativa, complisca amb vostè, això serà un triomf, i una enhorabona que nosaltres felicitarem així també, ho felicitarem. Felicitarem aquesta proposta. Que usted me diga, señor Valentín Mateos, cuando los dos lo llevábamos en programa, fíjese, coincidíamos en ciertas propuestas interesantes para el pueblo, Izquierda Unida y España 2000, fíjese, qué cosas, ¿eh? Coincidíamos en temas importantes como era el de la contaminación electromagnética, pero es que con esos 15.000 euros, que usted dice que ha puesto en la partida, pasa como los 6.000 euros con las ratas. Prácticamente no sirve para nada, y usted lo sabe de sobra. Sirve, pues, para... Es como decirme los 20.000 euros para el estudio de viabilidad, de municipalización del agua, cuando realmente hace falta mucho más dinero y hace falta mucho más de todo en general para que eso sea una realidad. Ya nos gustaría a nosotros la municipalización del agua, que se pudiera realizar con solo 20.000 euros. Mire, oye, sería esto el gran triunfo del siglo XXI, ¿no? Que con 20.000 euros fuera tan fácil y pudiéramos municipalizar el agua. Pero un tema tan importante y tan preocupante como es el de la contaminación electromagnética y los casos de enfermedades que se están produciendo en nuestro municipio y que preocupan, y que es de preocupación extrema para muchas personas, y sabemos lo caótico, es que ya es un vox populi, ¿no?, que vaya una gente enferma al hospital y que diga, de silla otra vez, ¿no?, es un vox populi, que solo se deposita en 15.000, oiga, hay dinero, había dinero, hay disponibilidad de dinero, eso es algo que se tiene que poner en marcha. Y para mí, yo, desde mi grupo político, hubiera priorizado mucho antes, el afrontar, el poner medios para eliminar todo tipo de contaminación electromagnética y lo que supone, antes de que, por ejemplo, obrar para otro local, para la educación infantil, para otro casal chove, otro casal chove. Oye, pues sí, es importante tener un casal chove, es importante que aquel local no se quede como está, ¿no?, tipo anfiteatro, pero ¿qué es más importante?, pregunto yo. ¿Qué es más importante? La salud de muchísimas personas y la preocupación de muchas familias ante ese tipo de contaminación electromagnética, que no solo viene por los transformadores y la subestación eléctrica, también viene por la Formol. Nosotros, a diferencia de usted, solo llevábamos en el programa el tema de la Formol, que había también que poner algún tipo de medios para que el aire o el humo ese tan contaminante, que a saber lo que lleva, no viniera para el pueblo, ¿no? Poner algún tipo de medios, algo se puede hacer. Pero es que 15.000 euros yo lo veo insuficiente. ¿Es un detalle por su parte? Oiga, sí, se ha acordado. Pero yo hubiera priorizado antes del ladrillo, que tanto han criticado durante tantos años, antes del ladrillo hubiera priorizado la salud de las personas. Y eso preocupa mucho, porque mire,
Mireu con la misma que hemos iniciado una campaña de recogida de firmas. A ver si para el próximo presupuesto o en la próxima subvención, en vez de dedicar dinero al ladrillo, pues se dedica a preocuparnos por la salud y la gran preocupación que tiene nuestro municipio en relación a este tipo de contaminación. No me gusta que me tergiversen, porque yo soy muy claro. Yo no vengo de un área tecnócrata aquí a intentar marear, no. Yo hablo lo que ustedes y traslado lo que ustedes me dan, los papeles, y lo que entiendo. De lo que no entiendo, pues pregunto, como le he preguntado al señor Cuenca, sobre el tema de por qué había una diferencia de 200.000 euros en la empresa Ballester. Pero se lo he preguntado porque yo me imaginaba que era Nopas, pero como no estaba redactado en la liquidación, pues digo, que me lo confirme. Ya me fío de su palabra, porque es así, no viene recogido, pero ha sido así. Y yo no vengo a tergiversar, ni a contar aquí mentiras, ni a hacerme mi propia historia, ¿no? Cuando algo o alguna verdad les duela y no les guste escucharla, oiga, pues también. Yo a veces pues me tienen que decir alguna cosa o me he equivocado en algo, pues me lo tengo que tragar. Luego pido disculpas, como me ha pedido usted antes, y ya está. Pero que me haya dicho usted esto, que no voy a repetir porque es que son palabras que son como los acordes prohibidos, que no hay que escucharlas más. Cuando fue España, que fue España 2000, que fue España 2000 quien presentó la moción en la legislatura pasada para reclamar a Renfe y al Ministerio de Fomento que se adecuaran los andenes en la estación de Renfe, en la estación de trenes, y se construyera un ascensor. Cuando fuimos nosotros eso, por el tema de las personas con movilidad reducida, por el tema de los minusválidos y los carritos de bebé, pues nos choca mucho que nos diga eso, porque nos preocupó. Estábamos súper contentos de que ustedes habían conseguido que Fomento iniciara las obras, y de golpe y de repente, en una barrida, pues nos han quitado la ilusión, cuando tenemos apeaderos como Masanasa y otros sitios que sí que lo tienen. Cuando por ley, donde hay más de 700 usuarios de tren al día, tienen que tener andenes preparados para personas con movilidad reducida, esos hierros que salen de los trenes y igualar la altura de los andenes y el ascensor para que puedan pasar a los demás andenes y las personas con movilidad reducida no se vean limitadas a ciertos horarios de tren solo. Pues oiga, pues no sabremos nunca al fondo de por qué ha sido, ¿no? A lo mejor no lo pueden explicar, pero nos entristeció bastante. Por lo tanto, que me diga usted eso, pues es normal que yo le replique. Y usted ya ha razonado y ha dicho, pues es verdad, este hombre me he pasado. Bueno, me he quedado yo solo. Como no hay límite, podría alargar mi intervención hasta las 8 de la tarde para intentar no fastidiar la... No tenía ni idea. Me he enterado, gracias a los que no están, me he enterado de que hoy, enfrente de mi casa, se inaugura la sede de Podemos. Pues, no, voy a ir. Voy a ir. Y no me importa, oye, pues es un acto político, pues se ha buscado en un momento dado, pues bien, pues se hace y ya está. La verdad es que no me importa. No sé cuáles han sido las motivaciones de los demás grupos a levantarse e irse, a lo mejor era romper el pleno, pero yo como llevo un programa también diferente al de ellos, pues tengo que pararme aquí y defender lo que yo me comprometí en campaña electoral con mis vecinos y ya está. Y esa es. Bueno, pasando al segundo bloc de presupuestos que nos han pasado, donde viene detallado con transparencia total sobre todas las aportaciones, anexo de subvenciones nominativas, pues sí, está muy bien, aquí hay una relación, pero encontramos a faltar cosas como las que ya he dicho en mi primera intervención en la fase final. No han articulado el convenio con el tiro y arrastre. Las asociaciones taurinas no son parte de nuestro municipio. Los
los y las socias y socios de las asociaciones taurinas no pagan impuestos en nuestro municipio? ¿No tienen derecho a recibir ayudas los clubes taurinos, asociaciones taurinas de nuestro municipio, que le dan vida a muchos días de verano en nuestro municipio? ¿No tienen derecho? Ciertos clubes y ciertas asociaciones que no veo tampoco reflejadas, pero que también forman parte del municipio y de vecinos que pagan impuestos en nuestro municipio, ¿tampoco tienen derecho? ¿Eh? ¿Qué es lo que ha pasado, no? ¿Qué es lo que ha pasado, señora regidora de Festes, en el tir y arrastre? Si ni había una dificultad de que no era cuestión, pero ya que dien de donar un sobre en 2.000 euros, ¿eh? ¿Per qué no se ha manejado el área de Festes y ha articulado y ha redactat correctament un conveni regulador, en este cas, en esta penya, per dir-los què tenen que fer, per dir-los... És que és identitat valenciana. No els importa això, senyors de Compromís, senyors i senyores de Compromís? La identitat valenciana els importa? Doncs pues aquests pressupostos, si no fan una modificació de crèdit i acaben articulant algo en l'espenta que jo els vaig estar pegant tots els plenaris fins que ho facin, perquè és legítim que se faci. És legítim que nosaltres els espentem a que ho facin i que vostès ho facin. És legítim que un deport autòcton de la Comunitat Valenciana, que no se realitza en ningú altre lloc d'Espanya i pot ser que del món, a no ser que siga per a treballar la terra, no tinga una partida de subvenció en els pressupostos 2017, se li retirara la xicoteta ajuda que tenien en el 2017 i no s'articule una base reguladora per a aquest fet. Ens pareix, la veritat, n'hi ha algun motiu de fondo, si n'hi ha algun motiu, com ara s'anem a tindre que esperar a que ens responguen tots els regidors de nou, només a nosaltres, pues, possiblement es donen algun raonament que no només es pugui convèncer a nosaltres, sinó també als veïns de Silla i sobretot als que formaven part d'esta associació. Que jo quiera hacer del presupuesto las denuncias, que quiera compararse a Catarroja, con que en Catarroja tienen los vídeos y con las cámaras graban a los que tal y denuncian mucho más y demás, sí, claro. Fíjese, tiene que pagar más en atender recursos ahora mismo el Ayuntamiento de Catarroja, en atender recursos y alegaciones el Ayuntamiento de Catarroja de lo que al final iba a cobrar. Porque hay una sentencia del Supremo que anula las denuncias grabadas por la Cámara, por aquello del espacio-tiempo y de la climatología que afecta a las realidades del espacio-tiempo de las cámaras. Es algo que tengo un poco estudiado. Y así es, le ha costado más. Pero la realidad es esa. Ustedes presupuestaron una cantidad de dinero para denuncias, luego cobraron casi el doble. Pero no es que cobraron casi el doble, es que la incrementan para este año. Y lo que nos choca es que reduciendo los lugares de aparcamiento, como lo están reduciendo considerablemente, se han reducido los lugares de aparcamiento, no restituyendo los lugares de aparcamiento que ustedes están eliminando, que sería lo correcto y lo lógico. Yo quito 50 lugares de aparcamiento, por lo menos restituya 30. Por lo menos restituya 30. Y no está siendo así. La contestación del señor Melero, concejal de grandes proyectos y tal y cual, fue que los que viven en la calle San Rafael se vayan a aparcar a la Avenida Real del Xúquer, donde está el retén de la policía, y que los vecinos de la plaza pues se vayan a aparcar al final de la calle San Roque, que posiblemente algún día se habilite aquella explanada que iba para un parking hace 8 años. ¿Eh? No, eso no es demagogia. Això és el que vostè me contesta a mi. Això és el que vostè me contesta i està gravat. Jo no... No fem un diàleg, per favor. Acabe vostè la seva exposició. Les places d'aparcament, senyor Melero, detrás del multifuncional, estan molt bé per als que viven allí, i me parece molt bé, oiga, lo felicito, per allí, molt bé. Però per als que viven en el nucli urbà, què? Per als que viven aquí, que és on està el problema d'aparcament, què? Para los que viven en la Rambla, calle San Roque, que carrer
carrer Mitjagalta, carrer Sant Carlampio, carrer del Toi, països què? Tot això està molt bé, jo el felicite per allò, però és que se deixa en el tintero molta més molla de la que tinc que felicitar-lo. I això és el que n'hi ha. Això és el que n'hi ha. Jo vinc a dir així la realitat i la veritat. Demagoge ninguna. Demagoge ninguna. I a partir d'ahí... Tinc que dir que vostès incrementen les partides en folclore valencià, perquè mire, jo tinc que dir que un dia pues, dic, vaig a veure una obra de teatre. Me quedi un poquet, després la vaig veure repetida altra vegada en YouTube perquè me quedi un poquet eclipsat, no? Com arribaven uns actors i era només clavar-se en insults, Espanya contra Espanya, contra el Partit Popular, sí. Hi hagué una obra de teatre en la qual a un partit polític el ficaren del revés, que s'utilitzen els diners públics per a aquestes coses, no ens agrada. Per a fer obres de teatre, sí, perquè el teatre, en la seva essència, és cultura. El teatre, en la seva essència, és cultura, però per a fer aquest tipus de manipulacions socials i folclores, pues no ens agrada. No ens facin de gràcia, perquè després d'aquest tipus de folclores, el que venen són els titiriteros de Madrid, els famosos titiriteros, que ix uno matant a una monja, matant a un jutge perquè li ha dictaminat una sentència, i tal i qual, i això és el que porta. I això estem en l'obligació de denunciar-ho i dir-los, bueno, incrementen les partides de folclore per a les seues obres de teatre. Me pareix molt bé, però sàpiguen on estan les limitacions, Sàpiguen on estan les limitacions. La llibertat d'expressió té unes limitacions, La llibertat d'expressió no és dir el que cada un vulga, Perquè el dret, com bé vostè sap, és un sistema de normes que regula la convivència dels individus. O sigui, no és una cosa que jo ara... No. Regula la convivència. Si vostè se passa del dret, també n'hi ha un ordenament jurídic que el porta on el té que portar i li diu el que li té que dir. Per tant, lo de la llibertat d'expressió també té unes limitacions, que són les limitacions del poder. Vostè ho coneix això també, igual que jo. Lo millor és millor, no? Igual. Pues bueno, a partir d'ahí vaig a fer una xicoteta reflexió sobre el que me pareix el pressupost, i apuntaré un parell de cosetes més i finalitzaré, i si no vostès ja me contesten tots a mi. Per mi serà un honor, no?, que tot l'equip de govern es dirigisca cara a mi. No podria haver segut per a mi un millor pressupost. No podria haver segut per a mi un millor pressupost. No, ja me n'han fet de fotos i ho vaig a publicar. O sigui, no és una cosa que se va quedar així. Me n'han fet de fotos, hem anat que me'n fren de fotos i ho vaig a publicar. No me pareix correcte l'actitud que han pres l'oposició. No me pareix correcte, quan no me pareix correcte jo me quede. Pressupost general. Pues el pressupost general demostra tindre millor salut. Demostra tindre millor salut, demostra tindre millor capacitat adquisitiva per a distribuir per al benefici del nostre poble. El poble s'està manejant, té obres, n'hi ha subvencions, esperem que aquestes subvencions no siguin part de ningú despilfarro d'entitats supramunicipals, perquè això pues, es pot repercutir, com va repercutir en el passat, a que s'incrementen les càrregues, sobre els ajuntaments, que és el que ens passa al final, i al final pues, el que paga és poca ropa també, que són els veïns. Gosa de bona salut, han incrementat partides interessants, he fet diversos apunts en els quals vegem interès per salvaguardar, no?, la dignitat de moltes famílies que estan passant-ho mal, estan donant moviment al poble. No ens agrada que se doni treball per a fer faenes en les quals ja estem pagant en alguns impostos, no ens agrada, ho tenim que dir, però ha sigut aixina. S'ha donat solució, mitjanament s'ha donat solució, sabem que no estem en un moment per exigir-li a l'empresa que faci al 100% el que estava establit en el contracte, però bueno, no ens agrada, esperem que en el futur aquesta bolsa de treball siga per a faenes
més vistoses, per dir-ho així, no per a fer, per a pagar dobles faenes, per a que s'entengam. I res més, vostès ara disfruten d'un pressupost amb més disponibilitat econòmica, un pressupost més sanejat, més bona salut. Pareix que en algunes parts estan fent-ho bé, en altres m'he queixat i ho he dit així públicament, no vaig a repetir-me. I l'únic que espere per a este pròxim any, per a este pròxim any, que jo sé que cada vegada s'acosta més el tema de les eleccions, a nosaltres ens agradaria que ho feren tan bé, que al final partits tan reivindicatius com el meu no tingueren que estar així, perquè nosaltres som treballadors i ens costa temps i molt de sacrifici tindre que preparar plenos, tindre que actuar al municipi quan hauria de ser l'Ajuntament el que s'encarregara. Sí que ens agradaria dir-les que per al pròxim pressupost el feren algo més participatiu i d'allò que prediquen de la pluralitat democràtica, perquè nosaltres formem part, ens agrada més la democràcia o menys, formem part d'ella. Espanya 2000 forma part d'eixa democràcia i ha sigut elegida legítimament per els ciutadans de Silla. I ens agradaria que fórem més participatius i que allò que prediquen i d'allò que se van a glòria moltes vegades de la pluralitat democràtica, la participació ciutadana i demés, també s'extensa la participació política, perquè la participació política és ciutadana també. I nosaltres som els representants de ciutadans. I simplement això, que a veure si som capaços en algunes coses, s'hem vist escoltats, els deberes, en algunes coses hem vist escoltats, senyor Felipe, en algunes coses hem vist escoltats, però en moltes altres s'hem vist desplaçats i discriminats. I no ens agradaria que vostès, que van a poder disfrutar de tindre una economia més sanejada, vagin a ser l'equip de govern, també, com segué anteriorment, fa uns quants anys, el Partit Socialista, de la discriminació, la desigualtat política, perquè quan vostès discriminen un partit polític estan tractant en desigualtat a ciutadans del municipi. Tenen que entendre això principalment. I res més, dir-los que animen el pressupost, que ja anirem coneguent les modificacions de crèdit, perquè així tenia apuntat algo sobre les modificacions, que són meres conjectures. Jo, quan vostè me diu que les beques, vostè, jo havia vist que s'anaven a incrementar les partides de beques, crec que n'hi ha tres o quatre partides que són les que se van a incrementar, que vostès ja fan bo que se van a incrementar certes partides a lo llarg de l'exercici mitjançant modificacions de crèdit del capítol 1, però les modificacions de crèdit són meres conjectures i jo li explicaré per què. Sí, perquè a vostè després li pot sorgir un gasto imprevist gran de lo que siga, li pot eixir una indemnització imprevista de lo que siga i eixes modificacions de crèdit que vostè tenia previstes, perquè això és una previsió, per a unes coses li en vagin per altres. Entonces, jo també m'he vist en l'obligació de dir-li, vostè ha reduït la partida de beques i transport universitari de 60.000 a 2.000 euros. Ara, si vostè la setmana que ve ja va a promoure eixa modificació de crèdit, bueno, entonces me calle, perquè la setmana que ve segurament no hi ha un imprevist tan ràpid d'una indemnització i tinga que fer la modificació per a generar crèdit, per això obligatòriament, que li podria passar. Per això li dic que les modificacions de crèdit no estem parlant d'una realitat absoluta com és la liquidació, que és una realitat. Si l'única realitat que n'hi ha és la liquidació final i ja està. A més, són previsions. Ara, vostès han fet un pressupost molt realista d'acord amb les liquidacions i que m'ha agradat en aquest aspecte i en el que no també ho he fet públic. I res més, doncs assistic esperant que me contesten tots vostès el que me tinguin que contestar i ja espere, seria bo que l'alcalde me donara algun turno de rèplica. No, Aita, no. La teva intenció de vot no l'has dit, vols dir-la? Miren, la meua orientació del vot en principi va ser l'abstenció. Va ser l'abstenció i no vaig a votar en contra perquè n'hi ha positivisme en el pressupost. N'hi ha més diners, se va repartir més diners, vostès no se'ls van a quedar en les bolxaques. No s'han incrementat els jornals 6.000 euros més cada un. O sigui, és una evidència. I aquests diners se queden per al poble.
n'hi ha més disponibilitat econòmica, estan manejant el poble, se faran més fotos, les coses com són. N'hi ha coses que no estem d'acord, com el tema recaudatori, però en el còmput general que podríem dir és positiu, veiem un pressupost positiu. Ara, com no ha sigut participatiu, perquè no me val ara el tema de les esmenes, del tal, del qual, de que n'hi ha que presentar esmenes, no. Quan un pressupost és participatiu, tu te preocupes de que jo participe en les àrees que saps, perquè vosaltres sou els que esteu en els tècnics i els que esteu en l'Ajuntament. No me val ara el tema de podies haver presentat esmenes, haver presentat les propostes allí, tenies una setmana antes, no. Quan tu me quidres quan tu me vas quidrar a la comissió, ja anava en dos blocs de pressupost fets, que tinc que esmenar i que segurament, en aquest cas per ser d'Espanya 2000, se m'haverà votat en contra. L'únic que dic és això, que s'haverà sigut més participatiu i nosaltres haverem tingut participació en el pressupost, haverem votat a favor, perquè és un pressupost positiu en general. El que no ens agrada ho hem dit. Per tant, si anem a abstindre, no anem a votar en contra, perquè votar en contra també seria inconcluent. Que les coses van millor, saber que les coses van millor, que l'Ajuntament té més disponibilitat econòmica per a repartir per als veïns i votar en contra, pues mira, pues, ja és voler reventar per tot això. Pues, això no pot ser. Per tant, nosaltres abstindrem. Moltíssimes gràcies. Si sigui important la seva decisió, o per lo menos dir en quin... Perquè també... els que van a respondre ara, que són el grup de l'oposició, més o menys ja saben també quina és la seva decisió respecte al vot. Senyor Valentí Madeo, vol participar vostè? Sí, seré breve. Dos matices, senyor Andrés. Una, con el tema de l'estudi de la contaminació electromagnètica, són dos propostes. Bueno, dice usted que eran dos propostes que llevaba Esquerra Unida, llevaba su partido el de España 2000. Bueno, la propuesta nació de Esquerra Unida, ustedes la asumieron, pero forma parte de nuestro compromiso con el cual nosotros nos presentamos a estas elecciones municipales pasadas. Y luego, con respecto al tema de lo de la libertad de expresión, de actuaciones que se pueden hacer, mira, a la que usted hace referencia es a la actuación de Xavi Castillo, la Nau Chove, y decirle que la primera crítica que se... Bueno, entiendo yo. ¿Vale? Por no poner usted palabras que a lo mejor no ha dicho. La primera crítica que se produjo en ese acto cultural la recibió este concejal, cuando de forma muy positiva, yo creo que cuando intervino, pues empezó diciendo que gracias por recibirle, ¿no?, el lanao del Estaronches, ¿no? Y yo creo que automáticamente, yo creo que esa crítica por parte del mundo de la cultura es necesaria, por tanto... Yo agradezco las intervenciones desde la máxima libertad de expresión que puedan hacer cada uno de los actores, representantes en el mundo de la cultura y también en el mundo de la política y de los medios de comunicación. Y luego, refiriéndome al hecho que se ha producido hoy, ¿no?, que hoy aquí en este pleno el resto de la oposición no esté, pues yo lo digo que lo lamento públicamente. Creo que... es una situación muy incómoda, porque creo que incluso aceptando la crítica constructiva de que el pleno se podía haber convocado a las 3 o a las 4 o a las 5, en ningún momento motiva y justifica que hoy el resto de concejales de la oposición se hayan levantado de esa mesa. Porque este pleno no es el pleno de la cacicada. Y eso hay que decírselo al señor Antonio Navarro de los Verdes, porque a veces ya creo que juega a ser el representante de la izquierda despistada para convertirse en el representante o en el portavoz del Partido Popular. Y creo que uno tiene que tener también o mantener una coherencia entre los años que uno ha sido concejal. Y si todos recordamos en los últimos 4 años... creo que la crítica hoy tan feroz que se le ha lanzado a este equipo de gobierno por hacer la convocatoria de este pleno extraordinario hoy aquí a las 3, en ningún momento se hizo por parte del portavoz de los Verdes al Partido Popular cuando convocó un pleno extraordinario para aprobar un plan de ajuste esperando que los representantes del Partido Socialista no estuvo. Y esa crítica no se hizo por parte del señor de los Verdes. Pero también hay que recordarle al señor Antonio
que en el anterior mandato, cuando se constituía este Gobierno y en el siguiente pleno se elaboraba y se decidía cuándo se tenían que convocar los plenos, la primera crítica que le lanzaba al Partido Popular era referida a que el pleno no tenía que retrasarse media hora, es decir, no tenía que empezar a las 8:30, porque un concejal del equipo de Gobierno, por cuestiones laborales, tuviese que retrasarse y no pudiese garantizar que estuviese aquí a las 8. Pero también hay que recordarles al resto de concejales de la oposición que este equipo de Gobierno, en el último pleno ordinario que tuvimos en el mes de octubre, ante la necesidad de convocar un pleno extraordinario por motivos de ratificar la cuenta general de 2015, hizo el receso correspondiente y, teniendo una propuesta de convocar el pleno extraordinario al día siguiente a las 8 de la mañana, convocó a la Junta de Portavoces en el mismo pleno y decidió, por unanimidad entre todos, convocar el pleno extraordinario a continuación del pleno ordinario. Por tanto, este Gobierno, en la medida de lo posible, acepta y recoge las propuestas para consensuar realmente la manera de trabajar. Pero lo que no vamos a aceptar es la política del espectáculo que algunos desean y continúan queriendo dar en este mandato. Principalmente porque, a lo mejor, la izquierda despistada, hoy, con estos presupuestos que aquí se aprueban, se le rompen cualquier condicionante que puso para poder haber entrado a formar parte de este Gobierno y, por tanto, deja de tener argumentos para cuestionar el presupuesto que aquí tenemos. Eso ya cada uno decidirá a qué juega y a qué trabaja. Pero tenemos un problema cuando algunos, desde la izquierda despistada, se convierten en los portavoces o en los representantes del Partido Popular. Muchas gracias. Señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, más a cosas que oír. Señor Andrés, potser li mira a vostè quan vaig a dir moltes coses, però com és l'únic que està, a lo millor no m'estic referint a vostè. Si té algun dubte, m'ho pregunta, jo li ho aclariré al respecte. A veure, vaig a aclarir primer tota aquesta absurda polèmica. Així s'ha fet una acusació, però ja en la línia en la que sempre fa el senyor Navarro, d'Antonio Navarro, dels Verds de Silla, que sempre ha muntat pel·lícules de vampiros tremendes, no? Entonces, ara resulta que jo tinc tal poder en esta corporació que faig que tot el món balli al meu so i aconseguís que les coses se convoquen quan a mi me dona la gana per a inaugurar-me el local, no? Jo recorde que la necessitat d'este plenari és per a complir en terminis que s'esgoten i avui és l'últim dia d'eixe termini per tal d'aprovar els pressupostos en temps i forma. Jo recorde que al principi s'anava a convocar el dijous, però després se va retrasar un dia i a mi això també m'anava ballant i recorde que la primera hipòtesi era fer comissió informativa dilluns a les 8 i sessió plenària dijous a les 8. Però resulta que a mi això me rebentava els dos dies que jo treballo. I hauria d'haver demanat permís. Bueno, pues ho haguera demanat i ja està, que per això la llei m'empara i jo tinc dret, com a representant públic, a que se me doni aquest permís en el treball, sense cap tipus de problema. I per tant, si jo no vinc, no és perquè el treball estigui per davant d'això, sinó que la llei el que diu és que la meva tasca com a representant polític està per damunt de les meves obligacions laborals. Per tant, qui no vinga a este plenari perquè diga que està treballant és que està anteposant una cosa a l'altra i que el poble tinga clar quines són les prioritats de cadascú a aquest respecte. Perquè quan el senyor Antonio Navarro ha tardat mitja hora en vindre avui al plenari és perquè estava treballant. Bé, és la seva decisió, jo cada un pren la que li dona la gana. Però que no me vinga dient que és per culpa de que s'hagi convocat a les 3. No, no. És per culpa de que ell no ha demanat el permís oportú. Perquè no l'ha preocupat, no l'ha interessat, o ho ha aprofitat per a muntar la pel·lícula de vampiros que sempre munta. Quan al final este plenari se va determinar que fora per a divendres, pues jo no sóc el que va proposar l'hora de que fora a primera hora de la vesprada, en ningú moment. De fet, es van plantejar si anul·lar la inauguració. Però al final vam assumir el risc de que jo poguera no estar en el primer acte que és a les 8, ni a una xerrada, en diputats autonòmics, en un senador, i vam assumir el risc que jo no plegara. Bueno, pues ja està, no passaria. No, el món no s'acabava, jo plegava el còctel de 10, veia la gent i punto pelota i no passa res. I vam assumir aquest risc. Per tant, ha sigut una coincidència que dona peu a tota una elucubració
demagògica, com sempre, del senyor Navarro, per a intentar treure un rèdit polític que l'home no veu per on traure'l. Entonces, té que muntar aquestes pel·lícules, vamos, digo jo. I el senyor del PP el mateix, a més. A mi me fa un goig immens cada vegada que se me critica perquè suposadament me vaig a dormir en un plenari, no? Jo, cada vegada que això passa, jo dic, home, això és com lo de la prova de l'algodón. Mentre sols me critiquen en això, que ho estic fent meravellosament bé, vull dir, sols mentre per ahí, de veres que no n'hi ha res més que criticar? Fantàstic, escolta, és la meua, és com el meu... La prova d'algodón, o sea, és el símptoma, no? Si no se me critica per altra cosa, joder, pues és que no ho estem fent tan malament, no? També m'agradaria recalcar una cosa, i és que, home, perquè ara podria explicar que no me vaig a dormir, que estava malalt, que estava simplement reposant 5 minuts, que en la votació dels pressupostos anteriors estaven a punt de donar-se, que jo no volia que passara que se donara la votació i jo estiguera fora del plenari, com de vegades li ha passat precisament al senyor Navarro, que se'n va per ahí i n'hi ha una votació i l'home no s'ha enterat, i entonces no vota, pues jo no volia que me passara això, no? Me rebentar l'estómago perquè me vas cascar mogolló de cafè, perquè duies 3 de dies i tal, i no va ser per son, va ser per malestar, jo estava que rebentava, no? Podia explicar tot això, me podia tirar mitja hora, però bueno, al fi i al cap ja té igual, això ja entrarà dins de la mitologia i no n'hi ha res que més que dir. Què anava a dir? Ah, sí, el tema és que aquestes dues persones, i estic parlant per el senyor Serafín i el senyor Navarro, venen a este plenari a rebentar-lo, però sí que l'han firmat, vull dir, han firmat l'assistència, de forma que sí que el van a cobrar, a no ser que després renuncien, que tot és possible, escolta, si després renuncien, pues jo el reconeixeré la coherència. Però pel moment han firmat l'assistència, el van a cobrar i no han dit ni una sola paraula sobre pressupostos, ni una sola paraula. Se n'han anat cobrant-lo i sense haver aportat absolutament res a este poble. No és el cas del senyor Fuster, que sí que ha fet una intervenció exhaustiva, però sí és el cas del senyor Navarro i del senyor Serafín. També me parece una covardia que després de totes les acusacions que ha fet el senyor Navarro no estigui així aguantant la meva resposta. Potser és que no te l'aguant suficient. A veure, anem allà a les coses interessants, importants, que se suposa que estem així per altra cosa. Jo, hi ha vegades que tinc ganes de sentar-me amb vostè, senyor Andrés, i tinc una conversa tranquil·la sobre el model de participació i el que significa participació, perquè vostè abans ha dit a utilitzar la noció de participació política per a recriminar-me a mi que no se li dona suposadament la suficient oportunitat, bueno, o el govern, que no li donen la suficient oportunitat per a participar en l'elaboració dels pressupostos. Jo és el que ja li he dit alguna vegada al senyor Navarro, i així la resposta és comuna per als dos. La participació política està garantida en tant que representant polític. Vostès tenen els conductes oportuns que estan legalitzats perquè assisteixen a les comissions informatives, poden preguntar quan vulguin directament en serveis tècnics i si fa falta que ho passin per registre d'entrada una petició, doncs ho han de fer perquè és la llei que ho diu. Tenen al seu abast tota la informació, poden en qualsevol moment contactar-nos i fer propostes, poden fer esmenes, les poden fer abans, les poden fer després, perquè ara hi ha un temps d'exposició pública en el qual es poden fer al·legacions. Jo com a regidor de participació no m'he de preocupar de la participació política, perquè el sistema ja garanteix la participació dels representants. Si estem en un sistema representatiu, si el sistema que tenim actualment orbita precisament alrededor de que els representants tenen tot el protagonisme i la població se les vota cada 4 anys. Ese és el meu objectiu, el salvar aquesta bretxa que hi ha entre representants i gent. I no necessàriament eliminant els drets que ja tenen representants, no, ja estan ahí, que facin ús d'ells. El meu objectiu és implementar altres mecanismes, perquè això, i aleshores ja no estem parlant de participació, és participació política, però és participació ciutadana per a fer política, no? Però no participació de representants, que jo no tinc que potenciar-la. Ja està prou establert perquè això sigui així. Jo recorde que parlant amb don Lluís Martínez, exalcalde del PSOE, al principi de la democràcia, ell me comentava que en aquell moment tots els regidors de la corporació varen assumir delegacions de govern. Tots. Vostè s'imagina un plenari en el qual els 17 regidors d'ací assumiren delegacions? Jo ho veuria fantàstic. Per què?
perquè és una cosa patent i evident que un dels elements per qual este govern funciona infinitament millor que el del PP ja no sols per ideologia i per capacitat, sinó per una cosa molt clara. I és que n'hi ha 9 persones que es fan feina, mentre que en l'altre govern pues, n'hi havien 3, 4 i els altres anaven a la remolque, per dir-ho així, i no n'hi havia empenta. Bueno, pues ara imagina que en compte de 4, per dir-ho, i a lo millor massa estic parlant, quan estava el PP, a 9, mira la diferència, i ara imagina't a 17. Seria una cosa fantàstica, no? En funció de lo que cada partit tal, pues, a lo millor se podria... Seria una cosa fantàstica. Ara bé, el que te trobes és que des de jo no sé quin temps en aquesta corporació s'ha instaurat una dinàmica, i no sé si en aquesta corporació o inclús en aquest país ha hagut un moment donat en el qual s'ha instaurat una dinàmica de tierra quemada, d'una confrontació radical entre uns i altres, no? Entre oposició i govern i tal i tal. I n'hi ha representants que no assumeixen, que no volen assumir la responsabilitat de governar, que és molt fotuda, perquè vamos, o sea, governar és una responsabilitat molt fotuda, perquè te confrontes amb els problemes i al perill de decepcionar i de defraudar, perquè després les coses no són tan simples, és tota una maquinària que potser no se coneix bé i que l'experiència és un grau, i n'hi ha molts factors, no? Clar, jo puc jugar des de la covardia de quedar-me en l'oposició i jugar simplement a ser destructiu i a intentar vendre numerets. No parle per tu necessàriament. Ja t'he dit que t'anava a mirar tu i que no necessàriament m'anava a estar referint a tu. O assumir la responsabilitat d'agarrar el govern i això, pues això és una responsabilitat. Entonces, si a lo millor tot el món en esta corporació vinguera la mentalitat d'assumir responsabilitats en sensatesa i així esa dinàmica perversa de la tierra quemada, de la confrontació radical, pues a lo millor el poble guanyava per tots els cantons, no? És una llàstima que això no passi sinó avui, s'ha demostrat en l'actitud de quasi tota l'oposició en el numeret que ha muntat avui, no? Que és una cosa, vamos, vergonyosa i lamentable. Ja he dit tot el que tenia que dir. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyora Sánchez. Per valorar un poc la eixida del grup municipal del Partit Popular, dels Verds i de Ciutadans, hem de dir des del grup Compromís que qui no està no s'en contra. És la dita més usual, però el que és més trist és que hi ha grup municipal en l'oposició que no s'en contra perquè ha decidit sentar-se a la dreta i no ha volgut col·laborar en este govern ni formar-ne part d'ell. De la resta, pues la veritat, pense que és un acte d'irresponsabilitat. Com a regidores i regidors d'aquest ajuntament hem d'estar així. Ells havien vingut i elles podien haver participat igualment d'este ple i haver-nos enriquit del debat que un document com és un pressupost requereix. No obstant això, és problema de part de l'oposició. Nosaltres, com a grup municipal Compromís, votarem a favor del pressupost i votarem a favor d'aquest pressupost perquè hem treballat convençuts de que aquest pressupost va millorar la vida del nostre poble, que no augmenta els impostos, que no augmenta el deute, sinó que es redueix, que aposta per transformar i millorar les infraestructures i els serveis del nostre poble, que significa també un suport a l'educació, a les famílies, a les despeses de l'estudi, que busca les mateixes oportunitats per a totes les xiquetes i xiquets a través del primer programa d'inclusió educativa per a la població escolar. És un pressupost també que posa en valor la identitat, la cultura, la llengua i que continua treballant en la línia de anar ampliant la igualtat entre dones i homes i també en previndre la violència de gènere en l'adolescència. És un pressupost que atén les necessitats bàsiques de la població i així vull fer una reflexió prou personal al regidor Andrés Vicent d'Espanya 2000. És un pressupost que vol atendre les necessitats bàsiques de les persones amb independència del lloc d'on vinguen. Perquè a mi m'entristís molt, em dol que en el nostre poble s'hagin repartit aliments per el seu partit
en funció d'on hagi nascut la persona. Perquè la fam i la misèria no entén de nacionalitats. Mire, senyor Andrés, jo vinc d'una família d'emigrants manxecs a França, ma mare, ma abuelo, ma abuela i 6 tios. I la veritat és que mai els posaren al final de la cua per a donar-los res. Varen estar en igualtat de condicions que la resta. I con la meva família, moltíssimes famílies valencianes, manxegues, andaluses, que en la postguerra i després, en els anys 50, 60, tingueren que emigrar a altre país. I està lleig que vostè, que se suposa que és un partit demòcrata, que ha de velar per la igualtat, com emana de la Constitució i com vostè va jurar, que encara parle de la preferència nacional. Em sap molt mal, em dol, perquè precisament en aquest poble n'hi ha moltes famílies emigrants que venen de tots els indrets de l'estat espanyol i també de fora. Per tant, sí, senyor, l'Ajuntament de Silla, la Regidoria de Benestar Social i tots plegats, l'acord per Silla, este govern en el que estem, PSPV, Compromís, Silla en Democràcia i Esquerra Unida, hem apostat per donar suport i per nosaltres, a través d'un equip de professionals, donar suport a aquestes persones que més ho necessiten, perquè n'hi ha que ajudar. Estem en un procés econòmic complicat, hem passat una crisi i encara queda, i queda un sector de la població que ho està passant malament, i hem d'estar ahí, com a un govern de progrés i que ha d'estar al costat de les persones, sense magnificar i sense fer drames. Hem d'estar ahí i assumir aquesta responsabilitat que tenim com a govern. Sempre en la igualtat d'oportunitats per davant. Per tant, jo crec que no diré més. Agrair a l'àrea d'intervenció econòmica, que són al final els que executen les nostres decisions i les materialitzen en un pressupost econòmic, el treball que ha realitzat, la veritat, amb molta diligència i efectivitat del regidor d'Hisenda, i a totes les companyes i companys de govern, per aquest treball col·laboratiu que fem de progrés, d'esquerres i per a fer avançar el nostre poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, Andrés, dos qüestions que havies esmentat. ¿Vale? El tema de que se poguera pagar els impostos de forma mensual o de forma o cada, en 10 pagos, una cosa així, sí. Sí, sí. Vale. Lo que demanava la moció que aprovarem conjuntament tots era que s'ampliara el període voluntari de pago per a que tu pugues fraccionar els teus impostos sense pagar interessos de demora ni recàrrec de premi. Que se fea bona en la llei i el reglament de recaudació de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies. Vale, ho estudiem, però bueno, la intenció que és parlar de la Diputació per a ficar-li el conveni que tenim signat en ells, el poder partir d'aquest tipus de qüestions, que costarà diners a nosaltres, segur, i a la Diputació esperem que també. Entonces, hem de repartir aquesta càrrega, perquè això val diners, és a dir, poder passar més rebus pel banc, aquestes coses, però si és benestar social, si les persones estan més a gust de Xina, doncs escolta, per això estem. Ja tinc cita en Toni Gaspar, el diputat que porta el tema de sus economies, per a poder parlar aquestes i altres qüestions. I en segon lloc, el tema de la modificació de crèdit, aquesta que parlàvem, són 280.000 euros, això va ja, és a dir, no, ja no, quan entra el pressupost, en gener, la primera modificació que vindrà és esta, íntegra. Però si vinguera algo que no poguérem fer, algun sobrevengut, qualsevol cosa, escolta, mira, jo me carregues 20.000 euros de turisme, me carregue el que no vaig a llevar, soles, no, el que no vaig a llevar són les beques, 90.000 euros de beques, i això són intocables. Ixos i els nichos del cementeri perquè estan quasi al descobert, n'hi ha que arreglar-los. Entonces, sí, exactament. Entonces, això és intocable. Això és un compromís que s'ha agarrat en la memòria de l'alcaldia per executar-se. O sigui, és la primera modificació, però és el que assumís el govern que té que fer. I al respecte del que ha passat avui a este plenari, mira, jo en certa manera me sent responsable perquè he treballat moltíssim per a que el pressupost que era en temps i forma. Tots sabem que la llei de procediment ha canviat, que els plaços s'acurten, que els plaços d'exposició pública són molt més curts perquè els dissabtes ja no són inhàbils, i el que volia jo en aquest pressupost és que el dia de gener, quan plegui l'any nou,
realment aquesta llei, aquest pressupost estiguera aplicant-se. Quina és la intenció de fer-ho avui? Pues que la setmana després de Nadal, que és una setmana que tot el món volem estar en casa, que tot el món volem estar en la família, pues no tinguem que fer un altre plenari. Que segurament tenen que haver-lo fet i evitar aquest circo, pues no sé fins a quin punt. Perquè mireu, la responsabilitat de les persones està en complir allò que han sigut elegides. Uno pot estar molt enfadat, perquè li fiquen un plenari a les 3 un divendres. Pitjor seria que te'l fiquen a les 12 de la nit o qualsevol altra història. Però és una qüestió única, puntual, que no havia passat fins ara, menys quan va fer el Partit Popular, curiosament. Alçar-se i no debatre aquest pressupost és ningunejar la voluntat de les persones que han votat a aquests representants. I per això que no passem. És a dir, això no és una cacicada. Cacicada és no debatre, alçar-se i arrear-se-la sense donar l'oportunitat d'expressar la seva veu i el seu parer. Que som nou i podem aprovar-ho? Mire, pues som nou i ara un altre partit va estendre's i no passa res. Però això és la dinàmica. Ojalà poguessin estendre's i votar a favor més partits. Però alçant-se sense debatre, sense donar l'ocasió de que se pugui debatre les idees d'aquest pressupost, pues em pareix absurde. Vull donar les gràcies a l'interventora i a tota la gent de l'àrea econòmica, secretaria i demés funcionariat, que ha treballat de valent per a aquest pressupost sigui un dels poquets que estarà en vigor el dia 1 de gener. Jo vull parlar amb altres companys en l'EMTRE i la majoria posarien, assumien que no van tenir el pressupost preparat per el 10 de gener. Aquest ajuntament el té, igual que l'any passat. Intentarem que l'any que ve n'hi hagi més temps per a debatre, per a parlar, per a consensuar. Ho intentarem. Però tampoc anem a tolerar uns circos mediàtics com els que han passat. Donar-li les gràcies a Andrés, perquè dins de la qüestió ideològica, pues, bueno, cada un té el que pensa, però com a persona, com a representant públic, tinc que demanar un agraïment i un respecte per el que acabes de fer. Perquè tu sí que estàs ahí per el que representes, no per el circo ni per l'espectacle. T'agraeix l'extensió i t'agraeix el guant per a col·laborar en tot el que pugui ser menester, perquè per això estem. El que no un no veu, a lo millor l'altre ho veu i ho pot fer millor. Hi ha qüestions que podem parlar en més profunditat, però bueno, això és la ideologia i això sempre podem fer-ho. I acabar aquesta intervenció dient que aquest pressupost és millor que el de 2016 i serà pitjor que el de 2018. Per què? Perquè anem avançant, anem millorant, anem en espais en terra, anem pagant els deutes, però anem traient diners al carrer, anem atenent a les persones que realment es fa falta. Això és el que compta en un pressupost. Donem als joves més oportunitats perquè tinguin un futur millor que el que han tingut. Respectem a la gent major perquè tot el bo que han tingut ho tenim per ells. I intentem que ningú d'aquest poble es quedi enrere en eixir d'aquesta crisi absurda, aquesta crisi miserable que està fent que n'hi hagi diferències entre les persones, entre qui més tenen i qui menys tenen. D'ací, d'aquest poble, hi sent tots junts i tots agarrats de la mà. I aquest pressupost, en certa mesura, en els seus errors i les carències que pugui tindre, aconseguir aquest objectiu. Per tant, jo estic content i orgullós dels meus companys de govern per la seva dedicació, per la seva comprensió, perquè el cor moltes vegades va més a pressa que la butxaca, però estem seguint prudents, perquè sí, ja està deixant una situació econòmica pèssima i ojalà l'oposició estiguera a l'altura d'aquest govern. Per desgràcia no ho està. Jo estic decepcionat, ho estic fotut. Jo pensava que aquest pressupost avui s'haguera pogut debatre així en integritat, en consens, en respecte. Està vist que no. Per tant, esperem que els pròxims pressupostos, en el que s'han pogut enganyar, intentarem rectificar-ho, però així qui no està és qui no s'ha trobat. I la veu de molta gent d'aquest poble no està representant aquest pressupost simplement perquè els seus representants s'han alçat i han mogut un plenari, cosa que em pareix intolerable. Això no és democràcia, això és un circo. Això és un circo. I no aneu a consentir que aquest poble sigui dirigit per artistes de circo. Aquest poble estarà dirigit per governs de progrés que treballen per la gent, que milloren cada dia la vida dels nostres veïns i que, dins de les seves possibilitats i dels seus errors, cada dia millorarem el que puguem. Per tant, moltes gràcies a tots. Gràcies, Andrés, per l'extensió, per quedar-te. Gràcies, companys, pel vostre treball i al funcionariat. I res més que dir. Moltes gràcies, senyor Cuenca. I ja per acabar, doncs no res, jo també volia fer una xicoteta reflexió al respecte, igual que tots l'heu fet. Estàvem, avui hem tingut Junta de Govern i estàvem tots els companys parlant de la Junta de Govern, que avui seria un plenari, doncs la veritat és que es veia
un plenari tranquil, perquè els punts que n'hi havia no eren res descabellats dins del pressupost, és a dir, estaven els pressupostos prou bé, com vostè ha pogut veure, i li dic vostè i no en plural perquè ha quedat sol vostè en la posició, i no m'imaginava en ningú moment quina era l'estratègia o quin era realment el que anava a fer l'oposició. No m'ho imaginava. No m'ho imaginava perquè així s'ha pogut carregar totes les tintes, i jo em pensé que ja és més algo personal, el que té el regidor d'Esverge front al senyor Salvamestre. Així no... M'ha fet una pregunta directa i l'ha contestat, però ha passat. Així el tema és que avui tenia que ser el dia del plenari tenia que ser avui, i li ho ha dit. És que som transparents. O se feia a les 8 del matí, o se feia a les 3 de la tarda, o a les 4, perfectament, a les 4, o se feia per la nit. Però no sols el senyor Mestre tenia problemes avui. Així n'hi havia gent que s'anava de viatge, regidors que s'anaven de viatge per la nit. I ja és un viatge programat. A més de que sí, que n'hi havia una inauguració, però la inauguració no s'anteposava a això. També m'ho va dir el senyor Mestre, i tinc que dir-ho així públicament. I també no és menys veritat que avui a les 9 teníem un sopar de Càritas, al qual acudim 4 regidors d'ací. És a dir, teníem compromisos. I ara, dit això, ho han comentat, quan tu no entres a formar part de la política, de la vida pública, escolta, un esforç a l'any, estem dient-li un esforç, però damunt no un esforç perquè em donem la gana, sinó perquè dins d'uns tempos que tenien que ser, pues el pitjor dels mals, com bé li dia, era l'estès, un esforç, aixir un dia un poquet antes de treballar en permís, quan vostè ve així a defensar els interessos del poble, que per això ha sigut votat, i si no li interessa o no està d'acord, pues escolta, no es presente, així tots treballem i tots sabem a lo que mos exposem. Una altra cosa que això fora de forma reiterada, sempre a veure qui la fa més grossa i a veure qui fa més la punyeta, però no és aixina. En un any i mig que estem així és la primera vegada que fem un pleno, ojo, no a les 8 del matí, com fan en molts llocs, a les 3 de l'espre un divendres. D'acuerdo? I s'ha muntat tot este guirigall per això. Jo la veritat és que estic a quadros de veure de que sí que sé per què ha sigut això, i sí que ho sé. Ho sé perquè és el millor pressupost que ha vingut així, però jo crec que des de tota l'era democràtica. És el millor pressupost, no tenia un però. Com vostè bé ha dit, senyor Andrés Vicent, i li tinc que donar les gràcies per haver aguantat, i per això li he dit a vostè què va votar. De la forma que estava parlant, vostè està mirant que, com vostè ha dit, són unes partides pressupostàries totalment transparents, totalment coherents, i què n'hi ha que dir ahir? Sí, se podrà dir que si les denúncies, els vados, 4 coses que al fill i al cap, inclús les haverem parlat, a lo millor les haver hagut votar hasta a favor, lo que són els pressupostos. Però és això, la veritat és que estic fotut perquè este pressupost ha costat molt de parir, molta faena per part de tots els regidors i més per part del regidor d'Hacienda, que està prou fotut, i jo el conec, i està prou afectat, també per respecte a la interventora, que és la que junta al regidor ha fet els pressupostos i junta els altres, i la veritat em pareix una falta d'educació. Una falta d'educació a la democràcia i als companys i als veïns d'aquest poble. Perquè una altra cosa és que tu no hagueres pogut vindre i estigueres fora. És que jo estic de viatge, vostè ho sap, jo treballo en Madrid i jo vinc tots els dissabtes. Per tant, vostè ho sap, no. Vostès han vingut. És que han signat tots i estaven així. Què burla és esta? Queden's... Diga el que opina, és correcte, ningú li va dir res, la seva opinió, igual que la de tots. Però quedes a debatir, quedes a escoltar, quedes a parlar. Diga el que no li pareix correcte, però clar que sí. Per què me vaig a quedar? Què tinc que dir dels dos pressupostos? Doncs pues faig el circo i me'n vaig. I a mi de veres que jo pensava que havia anat a tindre un dia tranquil i m'ha fotut. M'ha fotut de veres, igual que sé que ha fotut a tots els companys i ha fotut també la intervenció i la secretaria. I en síntesi els pressupostos, pues per a mostra un botó, i vaig a fer una xicoteta broma, si el senyor d'Espanya 2000 saps té, que bons seran aquests pressupostos. Anem a passar a la votació, vots a favor de la... Sí, és una realitat, i la gent ho ha escoltat, ho ha dit el senyor d'Espanya 2000, i està gravat, s'ha tirat 2 minuts últims dient que sí, que són uns bons pressupostos. No. Vinga, doncs vots a favor dels pressupostos 2017. Abstencions? Molt bé, doncs moltes gràcies a tots, moltes gràcies i molt bona nit.